Doncs, si us sembla, passo a compartir la diapositiva, la presentació. Espero que es vegi correctament. Doncs bé, molt bon dia a tothom i de nou moltes gràcies per la vostra assistència i també, òbviament, gràcies a l'Escola d'Administració Pública per convidar-me a donar aquesta sessió. No sé molt bé quins perfils hi ha entre els assistents, ni tampoc el vostre grau de coneixement sobre el BIM. Per això m'he permès fer un plantejament general dels diferents aspectes a tenir en compte en la seva aplicació en els contractes d'obres locals, intentant no entrar gaire en especificitats per tal d'intentar-ho fer el màxim d'amè possible i també comprensible i que no desconnecteu abans d'hora. Sí que em podeu adreçar a totes aquelles preguntes que considereu pel xat, i ho he estructurat en una sèrie de blocs que ho deixaré o ho repreguntaré si teniu preguntes respecte a aquell tema que hem tractat per intentar-vos respondre. Doncs, si us sembla, doncs som-hi i comencem. Molt bé, doncs, en primer lloc, un moment, de què parlem quan parlem de BIM? Doncs està clar que no parlem de la cadena de supermercats que em vaig trobar a Marràqueix, que és la que il·lustra aquesta fotografia. Ni tampoc l'acrònim que respon al butlletí d'informació municipal. En realitat, és l'acrònim que dona nom al Building Information Modeling. I què s'entén per aquesta metodologia del Building Information Modeling? Doncs segurament haurem escoltat multitud de maneres de definir aquesta metodologia, però en aquesta ocasió em referiré a la definició que s'ha establert per la Generalitat de Catalunya, que al meu parer és força completa. En ella el que s'explica és com un conjunt de tecnologies, processos i polítiques que permeten treballar col·laborativament en un entorn virtual a tots els agents que participen en el procés de disseny, construcció i funcionament d'una edificació o infraestructura. Espero que s'estigui seguint. No sé si els xats... espero que sí. A veure, veig unes consultes al xat, més que res per verificar La que presentació tothom... es veu correctament, eh? Sí? Va, Sí. perfecte. Moltes gràcies, ara, per confirmar-ho. Merci. Doncs bé, abans d'encapçalar-nos pròpiament en matèria, sí que m'agradaria doncs, dibuixar abans a grans trets el context del per què i rom aquesta metodologia. Doncs el cert és que dins del context del sector de la construcció ens trobem amb una baixa rendibilitat, sobretot per establir la dificultat d'un procés de producció seriat i repetitiu on cada projecte en realitat és un tornar a començar. També hi participen molts agents alhora. Tenim projectistes, redactors de projecte, directors d'obra, coordinadors de seguretat i salut, enginyers, constructors, promotors, mantenidors, no, els facility managers. Aquests, clar, tots ells actuen en una mateixa actuació i costa molt que remin en una mateixa direcció. Ens falta cultura col·laborativa. També hi ha una dificultat en la transferència d'aquesta informació i es detecta una escassa digitalització. Si farem compte amb aquest diagrama que us he posat, amb aquesta captura, la construcció ocupa l'antepenúltima posició de l'índex que classifica els 12 sectors de l'economia espanyola segons el seu grau de digitalització. Aquesta gràfica recull l'última valoració realitzada per l'Observatori de la Construcció entre els anys 2017-2020. A veure, és bastant probable que després de la pandèmia doncs, ens hagin posat les piles tots, però hi pot haver millorat sensiblement. Però el fet és que el sector de la construcció és cuer i això es deu sobretot perquè estan formats el sector de la construcció per petites i mitjanes empreses, les quals són les menys digitalitzades.
De fet, s'estima que si es fes el salt tecnològic, podria augmentar el PIB fins a 2,5 punts percentuals i la productivitat del sector podria millorar fins a un 25%. I per últim, també cal tenir en compte que la competència cada vegada s'emmarca més en un entorn globalitzat, on les regles de joc ja no només són locals, sinó internacionals. Així doncs, detectats aquests principals detonants d'entre molts d'altres, les administracions públiques volen inferir allà on tenen mà perquè el sector no es quedi enrere i millori la seva eficiència. En aquest sentit, doncs el 2014 es dicta la Directiva Europea 2014/24 de contractació pública i farem esment a dos articles d'aquesta directiva. El primer d'ells és l'article 22 sobre comunicacions, on es diu en el seu apartat 4 textualment: per contractes públics d'obra i concursos de projecte, els estats membres podran exigir l'ús d'eines electròniques específiques com eines de disseny electrònic d'edificis o eines similars. Vull remarcar el temps verbal que utilitzen, el podran exigir, i l'ambigüitat en el tipus d'eines a emprar. Si veieu, en lloc s'esmenta 20. En l'article 67 també val la pena fixar-nos-hi, perquè va sobre criteris d'adjudicació del contracte. Veurem que en el seu punt 2 l'ofert ens diu que l'oferta econòmicament més avantatjosa des del punt de vista del poder adjudicador es determinarà sobre la base del preu o cost utilitzant un plantejament que tingui a la relació cost-eficàcia com és el càlcul del cost del cicle de vida. Si lliguem caps del que ens estan dient aquests dos articles, el que busca la Unió Europea és promoure la digitalització dels projectes constructius, que d'una forma resumida serien doncs, afavorir o millorar aquesta comunicació entre els agents. Recordem que aquell article 22 s'empara sobre el tema de les comunicacions, i controlar la despesa de tot aquest cicle de vida d'una edificació o infraestructura, que per tant no només és la despesa referent a la seva construcció, sinó que també és aquella derivada del seu manteniment, del seu consum energètic, de l'impacte ambiental i fins i tot de la seva deconstrucció. El Ministeri de Fomento en realitat estima que es podria haver-hi un estalvi si s'apliqués aquesta digitalització dels projectes constructius al voltant del 10 i el 20%. En el marc legal vigent, dins de l'àmbit estatal, ja, aquesta directiva europea es transposa mitjançant la llei del 9/2017 dels contractes del sector públic, que de ben segur coneixeu a fons, on a la seva disposició addicional 15a, què ens diu? Que pels contractes públics d'obres, de cessió d'obres, de serveis i concursos de projectes, i en aquells contractes mixtos que es combinin tots aquests que he citat, els òrgans de contractació poden exigir l'ús d'eines electròniques específiques, com ara eines de modelatge digital d'informació de construcció, 20, entre parèntesi, i eines similars. Aquí sí que ens hem de fixar bé que també en el seu temps verbal, que fan el servir el mateix temps verbal que la Unió Europea, i aquí sí que desapareix l'ambigüitat de les eines electròniques a utilitzar, on ja s'especifica que serà l'ús de la metodologia BIM. I bé, en aquest marc legal que aplica respecte a l'ús del BIM en contractes públics d'obra, el que podem concloure, doncs, que a dia d'avui, en els contractes d'obres locals, la utilització de la metodologia BIM és opcional i no obligatòria. Recordem, com ens deia tant la Directiva Europea com la Llei de Contractes Públics en els seus temps verbals i el seu verb utilitzat, no? poden exigir. Doncs bé, sabent això,
Doncs aquí ja podríem acabar la sessió en aquest punt i anar-nos a casa i respirar tranquil·lament perquè no ens és d'aplicació. No sé si tenim preguntes sobre aquest petit primer bloc. A veure si sé veure-ho. Tenim preguntes sobre aquesta part expositiva del marc legal? No sé veure. Jo penso que no. Juraria que no. Perdoneu, que ara... Em sembla que no, oi? Algú pot confirmar pel xat per saber que realment no hi ha preguntes? Sembla que no. Dos niu mil, a veure... No hi ha preguntes, no n'hi ha. Genial. Moltes gràcies, per fer-me una mica d'interacció, per saber que hi sou i tot es va mostrant a segons el previst. Doncs bé, continuem. Doncs bé, què ens trobem? Que tot i que us he convidat ara a finalitzar la sessió, jo el que us animaria és que seguíssiu i si encara no us heu dormit amb aquesta primera exposició, doncs potser us pot ser d'interès en un futur no gaire llunyà el que us continuaré explicant, sí? Bueno, el cas és que les autoritats autonòmiques i estatals han percebut que aquesta transformació digital no es tracta d'una senzilla substitució d'una eina informàtica per una altra, sinó que el BIM suposa un canvi substancial, una sacsejada important en la forma de treballar. I s'han posat a abanderar aquest canvi amb la voluntat de fer efecte tractor. Amb dos objectius principals. Un ús més eficient de la despesa pública i, per l'altre, facilitar la transformació digital del sector de la construcció. Si fem primer una mirada a Catalunya, la qual ha estat pionera en el conjunt de l'Estat espanyol en la seva aplicació, la Generalitat va començar aquest camí de transició cap al BIM fa ja més de 8 anys. De fet, el 2015 hi va haver un primer European BIM Summit a Barcelona on es va rubricar una declaració inicial d'un mandat BIM d'una sèrie d'empreses públiques i també privades. Ja llavors, doncs, a partir d'aquest primer postulat, el 2015, el 2016, es va crear la Comissió Interdepartamental, de la qual formen part diferents departaments de la Generalitat i organismes que en depenen, amb l'objectiu d'unificar uns criteris d'implementació del BIM. Per aconseguir aquest primer objectiu, al setembre del 2018 es va publicar el llibre blanc del BIM, que ve a ser una guia de l'estratègia a seguir per part de la Generalitat de Catalunya per poder fer aquesta implementació efectiva. El desembre del mateix any es va aprovar el primer acord de govern. On? Què es determinava? Doncs es determinava l'aplicació obligatòria del BIM a tots els contractes, tant d'obra civil i d'edificació, de concessió d'obres i de concursos de projectes que tenien per objecte obres de primer establiment, és a dir, nova construcció, rehabilitació o restauració, amb un valor estimat de contracte superior o igual a l'establert pel contracte, els contractes de subjectes a regulació harmonitzada, que aleshores eren de 5,5 milions d'euros. I els contractes també de serveis vinculats. El 2019 surt a la llum la publicació de la guia i de la primera versió del manual BIM GenCat, que després parlarem breument del que contenen cadascun d'aquests documents. El 2021 fan per organitzar una millor... fer una millora en l'organització de com s'estava aleshores implementant el BIM dins de la Generalitat, es genera un comitè tècnic BIM com a òrgan d'assistència a la Comissió Interdepartamental. El 22 surt una versió millorada del manual BIM i ja com a últim esglaó ens trobem que l'abril de l'any passat, el 23, vist el grau satisfactori
d'assoliment durant els darrers 4 anys del primer acord de govern, on ja s'exigia aquesta obligatorietat en certs contractes d'obres, amplien el que vol promoure aquest acord de govern és ampliar els contractes als que els serà obligatori l'ús del BIM. Ens fixem ara, doncs, en aquest acord vigent de govern, en el qual es rebaixa el llindar mínim d'aplicació que hi havia aleshores. Amb aquest acord de govern, és el que us he resumit amb aquest quadre, el que s'estableix és l'obligatorietat que en tots aquests contractes, tant d'obres, ja sigui d'obra civil o d'edificació, que es licitin conjuntament també redacció de projecte i execució d'obra, els de concessions d'obres i els de concursos de projecte, que també tenen per objecte com que siguin de nova construcció o bé restauració o rehabilitació, tots aquells contractes, em sembla que no he explicat el valor estimat de contracte. Aquí el que es demana és que la seva aplicació ja sigui amb els contractes oberts, és a dir, aquells que tenen un import major o igual a 2 milions d'euros, doncs serà exigible la seva aplicació. En tot cas, també s'anima a introduir com a exigència, no com hi ha una exigència, sinó com una recomanació a qualsevol dels contractes que estiguin relacionats amb tot el cicle de vida d'una obra. I per poder desenvolupar aquests acords de govern, com us he esmentat abans, es van generar dos documents tècnics. Un, que és la guia BIM, i l'altre, el manual BIM. Aquesta guia BIM, en primer lloc, es fixen unes directrius generals sobre el marc de treball en què s'utilitzarà la metodologia BIM per desenvolupar les actuacions en tot el seu cicle de vida. Mentre que en el manual és pròpiament un document més expeditiu, tècnic, on s'estableixen aquelles especificacions bàsiques comunes per tota la Generalitat a adoptar en la generació i la gestió dels models BIM, que s'utilitzin durant el desenvolupament de les diferents fases que comporta una actuació. Els podreu trobar a la web de referència que us he indicat aquí baix i també us els he facilitat com a documentació complementària que segur que l'escola us ha fet arribar a través d'algun mitjà. Comentar-vos també que aquesta presentació també us la faré arribar mitjançant l'escola a posterior que acabem la sessió perquè pugueu tenir les referències del que us vaig indicant, d'acord? I ja, per finalitzar aquesta radiografia del que ha estat fent la Generalitat durant aquests quatre primers anys de recorregut i segons les dades recollides per l'Observatori BIM de la Generalitat, què podem observar? Doncs amb aquesta primera gràfica d'aquí dalt, a excepció del primer any d'entrada en vigor del primer acord on es determinava l'obligatorietat d'aplicar BIM, val esmentar que hi ha els dos primers anys en què no es veu reflectit aquesta aplicació del BIM amb les licitacions d'obres adjudicades. Val a dir que el 2019 justament va ser quan va sortir aquest acord i es donava una transitorietat de 6 mesos. També l'any 20 vam estar afectats per la pandèmia i, per tant, la seva irrupció també va veure afectada la nostra activitat. Però sí que es pot percebre que ja a partir de l'any 21 doncs ha estat molt notable i força constant les prescripcions d'obres BIM en el volum total dels imports adjudicats. En la gràfica 2, aquesta mateixa tendència s'ha reflectit d'igual manera que el percentatge dels contractes amb prescripcions BIM respecte al total d'obres adjudicades, rondant entre el 60 i el 65% en aquests darrers 3 anys. I ja per finalitzar aquest apartat, sí que si comparem l'aplicació del BIM de la Generalitat versus l'Administració General de l'Estat, observarem que amb les dades últimes que es disposen, que són del 22, aquí es va
prescriure fins al 80% de l'import de les obres licitades, mentre que l'Estat, l'administració estatal va ser d'aquest 15%. Per tant, aquests números el que fan és fan evident, no?, aquest impuls que ha donat la Generalitat per la transformació digital amb les polítiques establertes des del 2016. No sé si tenim alguna pregunta per aquest, des d'aquest apartat. No, em sembla que no. D'acord. Doncs, proseguim. Ampliem ara la mirada al territori i fem un cop d'ull en el camí traçat per l'Administració General de l'Estat fins a dia d'avui. I què veiem? Doncs el 2012 ja veiem que sobrevolava el BIM, ja començava a sonar, l'Associació Espanyola de Normalització i Certificació, coneguda popularment com a ENOR, va crear un comitè de normalització ja amb l'ànsia d'organitzar els models d'informació relatius a edificació i obra civil. Però no va ser fins al 2015 que no es va crear la primera comissió ESBIM. Aquí ja feia un any que s'havia creat la primera comissió. Aquesta, en aquest cas, la comissió ESBIM, està liderada per el Ministeri de Transports i Mobilitat i Agenda Urbana i, juntament amb experts independents i amb la finalitat d'impulsar i garantir la coordinació del conjunt de l'administració estatal en la incorporació del BIM a la contractació pública i també per elaborar aquesta documentació tècnica que sempre és necessària. El 2017 es crea l'Observatori ESBIM per monitoritzar l'ús de BIM en els contractes públics. El 2019, la Comissió Interministerial, aquí ja feia 3 anys que ja s'havia gestat la interdepartamental, i no és fins a finals de juny de l'any passat quan s'aprova el Pla BIM de contractació pública de l'Administració General de l'Estat. Aquest pla estatal és obligatori pels òrgans de contractació de l'Administració General de l'Estat i els seus organismes dependents i una recomanació pels òrgans de contractació de la resta d'entitats del sector públic estatal. I bé, l'Estat com ho pretén implantar? Doncs bé, el que fan és programar un pla d'etapes per assolir-ho, que és aquest que veieu aquí dibuixat, on en funció del valor estimat del contracte d'obres, ja sigui obert harmonitzat o obert, s'aniran exigint d'una forma gradual una major experiència al llarg d'aquests propers 6 anys. Com veieu, arrenca a l'abril d'aquest any i s'estén fins a l'abril del 2030. I en ell el que fan és aquesta graduació, l'estructuren en 4 nivells, des d'inicial a integrat. Com veureu, bé, aquí es veu molt petit, però ja ho veureu quan ho tingueu a casa amb més precisió i definició, però només és com perquè veieu una mica el mapa de ruta. És un pla estructural on cada nivell es defineix per un conjunt de requisits mínims i els quals estan agrupats per 4 categories, que són una categoria, com veieu, va per columnes, d'acord? Una categoria és d'estratègia, una de processos, un de tecnologia i una altra de persones. Aquí al costat, per intentar millorar, intentar relacionar aquesta gradació que ha d'haver-hi durant aquests 6 propers anys d'implantació, us he posat aquesta relació de quan començaria a aplicar per cadascun d'aquests nivells pel tipus de contracte d'obres que es tinguin entre mans. I bé, només com per fixar-nos, no?, en què està demanant a dia d'avui l'administració estatal fins i què demanarà, o sigui, què demana a dia d'avui i, diguem, amb aquest pla d'etapes gradual s'estira aquesta demanda fins a l'octubre del 2025. Doncs bé, per ara, només hi ha una demanda a nivell inicial que afecta a projectes pilots solament o licitacions aïllades
En aquest cas, amb contractes d'obres per valor d'obert harmonitzat. I es fan unes demandes de requisits. Aquestes demandes de requisits, quines són? Doncs per un costat, en quant a estratègia, bueno, ja us he comentat que són aquest tema dels projectes pilot, no? Que només aplicaran amb aquests projectes pilot o licitacions aïllades. Però sí que voldria com fer una mica de repàs del que comenta en la resta d'apartats, perquè n'hi ha algun que m'ha semblat força interessant. En quant a processos, el que es demana és que solament que estiguin els contractes estiguin basats en sistemes de gestió de qualitat, encara no es demana un entorn de treball col·laboratiu i sí que s'exigiran aquests models BIM per extreure plànols i coordinació 3D, els quals continuaran convivint amb els plànols CAD de tota la vida. En quant a la tecnologia, sí que es demana ja que hi hagi un entorn comú de dades com a repositori de documentació, que s'estableixin unes regles per anomenar arxius i carpetes i el format dels models BIM per intercanviar-se la informació, aquest ha d'estar o ha de ser mitjançant el format obert interoperable, que és l'anomenat IFC. I respecte a l'equip humà, sí que em sembla això rellevant, no?, que s'indiqui que es demana una capacitació de l'òrgan de contractació d'almenys una persona amb formació BIM perquè actuï com a responsable BIM del contracte. I d'altra banda, per estar equilibrats, diguem, dins de l'administració pública i també fora, a la demanda que la contractació pública exigeix als seus licitadors, es demana que també tinguin aquesta experiència prèvia en BIM. Dir-vos que aquest mateix nivell aplicarà els contractes d'obra per procediment obert a partir de l'1 d'octubre de l'any 25. També dir-vos que està previst que redactin una guia i uns estàndards de requisits d'informació, com també havia vingut fent la Generalitat de Catalunya. Doncs bé, per concloure aquest bloc, dir-vos que si fem una comparativa doncs, respecte a aquesta gradació de nivells, tenint en compte alguns matisos, podem dir que a Catalunya ja ens trobem exigint des de l'any 23 el nivell avançat en qualsevol contracte d'obres obert, que és aquell que s'exigirà a la resta de l'Estat per qualsevol actuació en tot el seu cicle de vida a partir del 2030. Per tant, ens trobem amb un decalat temporal d'exigència de 7 anys. Aquesta demanda sostinguda en el temps, amb dades que es tenen fins al del 2023, fa que Catalunya ocupi aquesta primera posició en nombre de licitacions amb prescripcions BIM, com indica aquest mapa geogràfic. Però no per això en el volum d'import total de la inversió que ho encapçala la Comunitat de Madrid. I potser ens podem estar preguntant que per què tota aquesta obstinació de les polítiques públiques en adoptar el BIM, malgrat no ser una exigència ni tant per la directiva europea ni per la llei de contractes del sector públic. No? Doncs en realitat és perquè en el seu ús se li associen un seguit de valors, que són tots aquests que veieu a la pantalla, que ajudaran a assolir aquells objectius principals que us he indicat al principi d'aquest bloc, que són l'ús eficient de la despesa pública i la transformació digital. No sé si des del compartit fins ara alguna pregunta? No? D'acord. Moltes gràcies, Mònica. D'acord. Seguim. Doncs, molt bé. Un moment, que no sé si algú m'està dient alguna cosa pel xat. No hi ha preguntes? Ni... Sí, n'he fet dues. Disculpeu perquè no ho he vist. Vaig a veure si puc recuperar-ho. Disculpeu. Em dieu per un costat? Preguntes i respostes? Un moment, que no veig aquest apartat. Ah, perdoneu.
Ara ho veig, disculpeu, perquè no estic del tot familiaritzada amb la plataforma Zoom i no havia parat compte això. Em diuen, a veure... Per un costat em diuen que com aplica l'exigència BIM en els projectes de fons Next Generation dels ens locals. Doncs bé, jo crec que aquesta pregunta no me l'havia fet. La veritat és que jo penso que si pròpiament els requisits dels fons Next Generation no apunten a haver a l'exigència o l'obligació de fer els projectes en BIM, ens trobaríem amb la tessitura que no que seria una no seria obligatori, sinó una recomanació demanar-ho. Jo, pel que tinc constància de la meva feina, diguem, gestionant obres, que també tenim alguna aplicació amb fons Next Generation, no recordo que hi hagués una prescripció respecte a BIM. Em preguntes respecte a la restricció. Hi ha una pregunta que parla sobre la restricció molt, si l'utilització del BIM restringeix molt la competència o és fàcil d'utilitzar per un EPIME. Doncs mira, jo ara això, passem al següent bloc i us ho explico perquè us explicaré la part de la restricció, com s'ha de jugar. També hi ha una altra pregunta que parla de solvència tècnica del BIM en el contracte, que precisament és ara el que seguirem explicant. I aquí tenim, doncs molt bé, aquestes preguntes en referència als criteris de el tema de restricció i de solvència, ara mateix ens posem a treballar-hi. Doncs som-hi. Doncs, fet aquest passeig que us havia fet anteriorment, que em semblava interessant tenir en compte el context del sector, el marc legal vigent i la implicació de les administracions central i autonòmica, anem a veure com s'ha d'aterrar aquesta prescripció BIM en un contracte d'obres, si així ho volem sol·licitar. Recordem que per ara els ens locals no teniu aquesta obligació, però que sempre receptar-ho serà molt benvingut. Doncs, a l'hora de licitar, què s'ha de tenir en compte? Doncs, en qualsevol cas, han de figurar els requisits d'informació BIM, que també segurament els podeu trobar anomenats com EIR, al plec de prescripcions tècniques. I, addicionalment, el plec de clàusules administratives es podrà incorporar o bé com un requisit de solvència tècnica, o bé com un criteri d'adjudicació, o figurar a les condicions especials d'execució o en les altres consideracions. En l'Observatori del CIBIM hi podem trobar un estudi estadístic de quina manera s'està introduint més dins del plec de clàusules administratives, que és aquest que té més variabilitat, no? Doncs, tenint en compte tota la graella temporal des que es recullen dades, desbanca per golejada introduir la prescripció BIM com un criteri d'adjudicació amb un 80% front a exigir-ho com un requisit de solvència. Destacar que com a solvència el que es demana són perfils professionals en formació BIM o experiència acreditada i majoritàriament es prefereix tenir experiència prèvia. Pel que fa als criteris d'adjudicació, doncs també es podria dir que hi ha un quíntuple empat tècnic entre els més utilitzats. Que quins serien? O bé l'experiència o formació d'aquests perfils BIM, no, proposats al contracte, o bé l'adequació del BIM als requisits específics del contracte, o l'estratègia d'implantació a seguir, l'estratègia de desenvolupament dels usos BIM exigits, o bé proposar usos del BIM addicionals als exigits. Si veieu aquí baix, no, aquests números que indiquen que la mitjana de puntuació ronda entre el 6 i el 7% del total de la valoració del contracte, tenint un pes major dins de la valoració tècnica entre el 10 i el 30%. I, curiosament, es valora més en contractes d'obres que en els serveis associats. Aquí vull repescar una informació que us va compartir prèviament el company de seminari, el Guillermo Saiz Ruiz,
del despatx d'advocats Garrigues, que molt amablement em va fer arribar. I és una resolució del Tribunal Administratiu del 2023 d'un recurs presentat contra una licitació d'obres d'una empresa pública d'Astúries, en la qual es demanava BIM tant com solvència tècnica com un criteri d'adjudicació. Aquesta empresa d'Astúries, per tant, és autonòmica, no? I no li és exigible el pla BIM estatal. Aquesta empresa el que fa és defensar que porta des del 2019 treballant amb la implementació del BIM a dins del seu organisme i que així ho pot acreditar amb la licitació i contractes de serveis de consultoria BIM i també amb l'elaboració de tot de documentació que han anat generant. Així, el tribunal considera plenament justificada la pretensió de l'ús del BIM amb la licitació que es vol impugnar perquè és un dels projectes pilot que forma part d'aquest aprenentatge. Les al·legacions van dirigides tant a la solvència tècnica com al criteri d'adjudicació. I què fa el tribunal? Doncs el tribunal estima el recurs contra la solvència tècnica emparant-se en què el pla BIM estatal, que encara aleshores no estava en vigor, recordem que es va posar en vigor una miqueta més tard, ja a finals del 2023, perdó, mitjans, que va ser, com que no era una exigència, sinó una recomanació, l'ús del BIM, estimava el recurs i, per tant, per què l'estimava? Doncs perquè limitava la concurrència, no? Com que no és una obligatorietat i sí una recomanació, si ho posem com a solvència tècnica, això ens limita la concurrència precisament d'aquestes pimes, com preguntàveu. No així, no amb l'al·legació contra el criteri d'adjudicació, on es demanava acreditar l'experiència en BIM en obres de similar naturalesa a l'objecte del contracte, ja que, i per què la desestima? Doncs perquè no restringeix la concurrència i es demana en favor d'aconseguir una major qualitat de l'execució del contracte. Fa gràcia també de llegir-se, que si teniu oportunitat, aquesta resolució, doncs perquè també hi ha un apartat de la interlocutòria en la qual es fa menció a una resolució anterior on també s'havia posat un recurs per un criteri d'adjudicació, el qual va ser desestimat perquè, per un costat, es veia que no estava limitant aquesta concurrència i era curiós com es tira en el seu redactat, no? Es tira les orelles a les pimes comentant-lis o dient-lis que han tingut suficientment temps per adaptar-se tant a la directiva europea, que era del 2014, i també a la llei de contractes, que era del 2017, que en aquest cas aquell recurs era només havia passat un any, i per tant, també trobaven molt adequat que es premiés aquells licitadors més diligents que s'havien sumat a adaptar-se a la nova tecnologia. Doncs, no sé si hi ha ara preguntes per aquest punt. No sé si hauré respost les preguntes que havíeu formulat prèviament. Diuen... sí, hi ha una pregunta que adrecen de que si hi ha previsió de quan serà exigible aplicar la metodologia BIM als contractes d'obres. Doncs per ara jo no tinc constància que hi hagi previsió. Però si continuem, jo el que us vull animar és que encara que no hi hagi una previsió, doncs penso que ja hauríem de començar ja a estar força alerta i començar a indagar en aquesta nova aplicació. Continuem, doncs, si no hi ha més preguntes. Sí? Va, doncs som-hi. Passem ràpidament, que és precisament d'aquesta documentació complementària que us he facilitat prèviament. Precisament són els documents que utilitzem a l'Incasòl i que hem estat treballant també durant tots aquests anys, que de fet ens vam posar a treballar també el 2016. I el que us vull compartir com és el cas pràctic de com
ho podem introduir això en els nostres contractes d'obres, si us trobeu ja en aquest supòsit. Doncs, en primer lloc, el plec de clàusules administratives, en el nostre cas, el que fem és valorar el criteri d'aplicació de la metodologia BIM mitjançant l'ús d'accions BIM addicionals. És a dir, hi ha unes accions BIM de requisit que són obligatòries perquè nosaltres, Incasòl, depèn de la Generalitat de Catalunya i, per tant, sí que tenim l'obligatorietat d'exigir-ho, però per donar un cert joc i premiar precisament aquells licitadors que ja han començat a fer aquesta feina, doncs valorem la possibilitat de que hi hagi unes accions addicionals a les obligatòries que puguin entrar a valorar. I d'aquí el que fem és aportar un Excel que us vaig compartir, que és aquest que us anomeno a la pantalla, en el qual el que fan és bueno, donar el compromís a fer les accions addicionals o no. Que és aquest que us mostro en pantalla com la cara, perquè us sigui familiar quin aspecte té aquest document que us estic explicant. D'acord? Aquest document, per això, diguem, està basat en unes accions que s'hauran de desenvolupar al llarg del contracte d'obres i que s'empara sempre amb aquests objectius, no, que ha marcat la Generalitat de Catalunya, tot i que estan adequats al nostre organisme. En ell, en el que es fa és aquests objectius i aquestes accions, també com a mode d'exemple, aquesta captura, el que es pot veure és que cada objectiu es desgrana en una sèrie d'accions, les quals li van associades uns lliuraments, no? I també s'indica per cada fase del contracte d'obres, que com sabeu, doncs, pot haver-hi una fase de preconstrucció, pròpiament l'obra, l'execució de l'obra, o bé hi ha l'obra executada i finalment la part de manteniment. Doncs el que s'explica molt bé és a qui li pertoca la responsabilitat. Doncs aquí ara solament estem veient pel que fa al contracte d'obres, és a dir, el que li pertocaria al contractista, però això va lligat amb la resta d'agents que participen en una obra que també se'ls exigeix unes responsabilitats complementàries respecte a aquesta part que se li demana al contractista. De fet, aquest Excel pot espantar molt, però en general no deixa de ser el que hem vingut fent tradicionalment, però explicant punt per punt cada pas. Doncs aquesta metodologia el que necessita és d'un rigor i disciplina perquè tots ens puguem entendre des d'una font d'informació única, que és d'aquí on parteix o d'on rau l'exigència. En el cas del plec tècnic, el que fem és, òbviament, apareix com una obligació del contractista, es fa referència a les accions que hem posat en el joc en el plec de clàusules administratives, en el qual s'indica que sí o sí les accions obligatòries s'hauran de dur a terme i si s'escau, perquè sí que han manifestat el compromís de fer-les, també aquelles addicionals. També es fa referència a aquest manual BIM GenCat, perquè també ens és d'aplicació, i s'incorpora aquest document de requisits d'informació BIM amb un Excel adjunt, que també el teniu a la documentació complementària, per si és del vostre interès, i s'obre a demanar possibles altres requisits que puguin anar sorgint, ja que ens trobem tots en un treball en progrés. A tall d'il·lustració, només poso captura de l'índex que té aquest document de requisits d'informació, que el que fa és reglar molt les bases de joc, no? Que tindrem sobre la taula i com s'haurà d'anar desenvolupant durant les fases del projecte en el que aplica.
Tenint tot això, un cop es queda adjudicada el contracte d'obres, i ja en el punt d'iniciar el contracte d'obres, a part de recopilar tota la documentació que hem estat especificant en els plecs, el que es fa és lliurar aquest grup de documents, que són també aquests que us he facilitat. Que per un costat tenim el PEP, que és el Pla d'Execució BIM, que no és més que un document que permet concretar i auditar respecte a l'obra que tenim davant que s'han tingut en compte els requisits d'informació establerts. I aquest PEP segueix la mateixa estructura dels requisits d'informació que s'han presentat anteriorment. També el que es facilita és unes recomanacions per seguir unes recomanacions a seguir d'estratègies de modelat, un exemple d'IFC perquè s'entengui el que demanem amb una part molt concreta nostra i unes caràtules de plànols. Molt bé. I ara passem a la part més llaminera del BIM. Si encara sou aquí i no us heu adormit. Doncs, al final, aquest vídeo, esperem que el veieu i funcioni, només serveix per il·lustrar com augmenta el nivell de comprensió d'una edificació amb un modelat BIM. En aquest cas, només com aplicant un dels seus usos, com és la visualització 3D, però que ens permet també coordinar tots els elements que el configuren i que en una dimensió 2D, com hem vingut treballant fins ara, doncs, no deixa de ser una representació gràfica en el qual d'una realitat que realment és tridimensional. Dins dels requisits d'informació, perdoneu que s'ha saltat això, ara. Dins dels requisits d'informació, el que es demana són uns paràmetres que ens permetin identificar correctament un element constructiu, per exemple, i que ens proporcioni aquella informació que ens pot ser útil per a altres usos. Com ara, per exemple, a la part de dalt, aquest primer apartat, no? Què tindríem? Estem capturant una informació que ens dona les especificitats d'aquell element respecte a la seva geometria. Això què ens permetrà? Doncs quantificar, extreure midaments i, per tant, poder valorar el seu cost. D'altra banda, també podem identificar aquest element, saber exactament de què es tracta. No? Ens dona aquesta identificació de l'element i ens diu que es tracta d'una façana, quin és el seu acabat, si és una façana existent o realment és d'una obra nova, i també això ens permet localitzar en quina ubicació es troba aquest pany de paret, però també podríem fer el símil o un altre exemple, seria que ens podria ser interessant poder saber quants extintors tenim en un edifici i on realment estan ubicats. Aquesta és una particularitat molt pròpia de la nostra activitat de promoció d'habitatge públic, aquesta imatge que veieu aquí en pantalla, que no deixa d'il·lustrar tots els espais que conformen un edifici i de manera que quedin com molt ben identificats. De fet, sembla com si fos una matriosca. Això ens permet treure de forma inequívoca, per exemple, les superfícies de cada estança que conforma l'edifici i sempre hi hem vist aquesta possibilitat d'explotació o d'una explotació posterior de les dades, no? que existeixen en aquest model BIM sense alterar les mateixes. No? Aquesta informació, aconseguir que aquesta informació que es genera d'un inici tingui aquesta traçabilitat i sigui aquesta font fiable durant tota la fase o tot el cicle de vida d'una edificació. I on li veiem un ús, no? D'aquí a un temps, a un futurible, esperem que no gaire llunyà. Doncs, per exemple, poder explotar aquestes dades de superfície amb cèdules d'habitabilitat o bé amb qualificacions dels habitatges públics.
però bé, en aquest estadi encara no hi hem arribat, però tinc l'esperança que hi arribarem ben aviat. Tot això, doncs, sense perdre de vista que el que estem fent és construir una obra real i el que volem, sobretot, és tenir encara més garanties d'èxit, controlar, que ens permeti el BIM controlar prèviament totes aquelles dificultats que després a peu d'obra ens podem trobar i a la fi no, que gestionem de la millor manera els recursos que tenim públics que disposem. Val a dir que aquesta obra que he gestionat jo mateixa, doncs no hi ha hagut canvis significatius formals. De fet, l'únic canvi significatiu ha vingut donat per l'empresa de subministrament elèctric que com que no va ser possible interlocutar prèviament amb ella, doncs va sorgir aquest petit inconvenient. I fins aquí aquesta part com pràctica d'aplicació del BIM. Com esteu? Pregunta sobre aquest punt? Vaig a mirar. Sembla que no hi ha preguntes. És així? Doncs sembla que sí. Doncs vinga. Doncs més enllà, anem a encetar el darrer bloc en el que ho he estructurat aquesta sessió. Només volia comentar-vos que, més enllà que els ens locals no tingueu l'obligació, ara per ara, haureu pogut apreciar que la transformació digital està en marxa. I no cal ser gaire evident per dir-vos que tard o d'hora doncs, també us arribarà el moment en què això s'exigeixi. Ara bé, cal veure-ho com una oportunitat per millorar tasques que de ben segur que ja veniu fent o introduir-ne de noves que potser us poden ajudar a ser més eficients. També pot ser o és probable que us trobeu en projectes en col·laboració amb altres ens que ja estiguin aplicant l'ús del BIM i, per tant, us arribin uns models digitals i que pugueu percebre l'oportunitat de que si teniu la capacitat de saber demanar, us poden ser molt útils amb la responsabilitat que tingueu encomanada respecte a aquell projecte. A veure, dir-vos, per experiència pròpia, que no és un camí fàcil, que demana el seu temps d'adaptació, però que aquí el més important és començar i anar pas a pas. I una bona manera d'iniciar-se és preguntar-se per quina finalitat ens pot fer servei. Si veieu aquest diagrama que us he incorporat, és la taula dels 25 usos teòrics que va establir la Penn State en cada fase del cicle de vida no, d'una edificació o infraestructura. Doncs jo penso que val la pena tenir en compte que la fase de manteniment és l'etapa més llarga d'una edificació. I, per tant, en aquest sentit, val la pena fixar-s'hi bé no? De quines aplicacions estem tenint a dia d'avui o què s'hi pot fer. I una manera com d'aterrar-hi podria ser com d'aplicar la tècnica del Lean Construction. No? Pensar amb el final, no? Allà on vull arribar per poder abordar des del principi. És a dir, què és el que, jo em formularia, què és el que vull aconseguir per, en aquest cas, no? Si ens mirem aquesta etapa de manteniment, per aconseguir millorar la gestió dels nostres actius o bé per gestionar els espais dels nostres equipaments municipals, per ser molt més eficients en el nostre manteniment preventiu. Per exemple, també analitzar aquells sistemes monitoritzats que tenim en els nostres equipaments i potser també per dissenyar plans d'emergència. I ja per acabar aquesta xerrada, serveixi d'inspiració, us vull compartir uns exemples d'administracions locals que ja estan compartint o que ja s'han posat a utilitzar la metodologia BIM encara que no els hi sigui
d'aplicació de forma obligatòria. No? I en primer lloc, a veure, ara veurem si aquest vídeo que us vull posar funciona. Us vull presentar la feina o esbossar, no?, que l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat ja va començar a caminar el 2014, és a dir, ja, parem compte, ja fa 10 anys, i us vull posar, perquè ho parli, perquè ho expliquin directament des de la seva veu, aquest tall que la tècnica Anna Caballero explica on van veure aquesta utilitat d'introduir BIM. Anem a veure si s'escolta. Entrant de ple en l'estratègia del municipal, veiem que, bueno, va començar el 2000. Entrant de ple en l'estratègia del... No sé si s'escoltarà. Un moment. Torno, perquè no volia posar l'altaveu, que abans ho hem provat, que sé que... Ara no ho puc posar. Bueno. Entrant de ple en l'estratègia del municipal, veiem que, bueno, va començar el 2014, ens queda molt per fer, això arribarà a 2020, aquí era motivista, serà 2022, 2025, i s'estructura a partir de tres línies d'acció. Vam començar en 2014 amb la generació dels models 3D, era el començament dels equipaments que ja teníem. Vam triar una sèrie d'equipaments prioritaris i els vam començar a modelar. També vam començar a desenvolupar una eina pròpia de gestió, que ens vam trobar. Nosaltres vam entrar en tot aquest tema a través del Facility Management. El 2014 no en parlàvem de BIM encara. Volíem, sí, fer una gestió integral dels edificis, dels equipaments, al voltant d'un model 3D. Això era una visió personal, bueno, doncs, de determinades persones, una visió de l'organització, però no li deien BIM. Llavors vam començar a generar aquests models, vam començar a generar aquesta eina que ens donés solucions que el mercat del Facility Management no ens donava. No eren solucions tancades que no ens permetien integrar la nostra informació i les nostres aplicacions. Llavors vam desenvolupar una eina que sí pogués fer tot això. Més endavant, i veient que, bueno, que funcionava, que ho podíem fer, bueno, vam començar a plantejar-nos per què no aplicar la mateixa lògica a l'ordenació del subsol, a les xarxes soterrades, que també és un equip important per l'Ajuntament. Vist en detall, tot la primera línia d'acció, que és la dels equipaments, vam començar en 2014, modelant amb eines que no eren BIM encara, ni criteris que eren BIM, doncs treballàvem amb SketchUp, feien desenvolupaments propis per agilitzar la modelització i vam generar de l'ordre d'uns 18 equipaments, sobretot a nivell... Sembla que hi ha algun inconvenient, no? Potser. Bueno, doncs en tot cas, si no se segueix molt, per no... molt fluix, es talla una mica, no s'escolta. D'acord, doncs si us sembla, com que jo us passaré aquesta presentació, jo vaig fer aquí un petit tall només del que parlava l'Anna Caballero, que em semblava interessant com perquè us pogués servir d'inspiració. Però com que us passaré després la ponència i hi ha just tots els enllaços als que faig referència, jo penso que si és del vostre interès us podeu escoltar tota la presentació que fan, que em sembla, a mi em va semblar com molt interessant d'escoltar tota la feina que han vingut fent des de l'Ajuntament de Sant Feliu. Només com també fes ment que l'Ajuntament de Sant Feliu a la seva web ja disposen de tota aquesta documentació que es demana respecte als requisits d'informació i intercanvi, que realment han fet una feina molt, molt abismal, vaja, i que per tant jo penso que pot ser de molt bona ajuda a tots aquells ens que us hi estigueu començant a involucrar o a començar a treballar. Sí que també vaig guaitar, per curiositat, a la plataforma de contractació pública i també hi tenen penjada una guia BIM, però sí que m'hagués agradat poder-vos-ho traslladar, però no vaig saber trobar cap exemple de licitació d'obres per saber exactament com ho estaven demanant, si amb criteris d'adjudicació o poguessin estar demanant com un criteri de solvència. De la mateixa manera, en aquest cas, diguem, aquest és l'exemple, no?, d'un ajuntament, però també us vull... Perdó, a veure, ara. De la mateixa manera, també vull esmentar la gran feina que han fet també des de l'àrea metropolitana de Barcelona,
on des del 2015 van decidir afrontar el repte, no?, d'adoptar el BIM tant en els seus projectes i obres d'equipaments públics com d'espais públics. A la seva pàgina web també pot ser molt útil veure que ja tenen aquesta documentació, tant de la guia de requisits com pròpiament els requisits manuals i tot un ventall de biblioteca i llibres d'estil que poden ser molt útils a tots aquests ens, no?, que en pugueu dependre o pugueu col·laborar amb l'àrea metropolitana en un futur o ja hi pugueu estar treballant per si no n'éreu coneixedors. També cal dir que dins de la seva web posen uns exemples que ja han realitzat de tot tipus d'obra, ja sigui d'obra nova, rehabilitació i també tenim exemples d'urbanització. Un altre ús, a banda de la gestió de les obres, és que a finals de l'any passat, com podeu veure, hi ha coses que són molt innovadores, doncs precisament per aquest progrés, no?, de la tecnologia i que tots plegats anem avançant. Doncs a finals de l'any passat vam posar a disposició els models BIM del territori metropolità en format IFC, que s'ha elaborat a partir del mapa topogràfic a escala 1.000. Tot això amb quin objectiu? Doncs per tal de fomentar que els professionals que ja treballen en BIM doncs integrin aquests models BIM justament en el context del territori i també per voler donar continuïtat territorial als diferents projectes que realitzen la mateixa MB dins del territori metropolità. També val a dir que el que es permet, el que es vol, no?, el que s'està perseguint des d'aquesta feina ingent que han fet, doncs és connectar el món GIS amb el món BIM a través d'aquests models BIM de territori i sempre, sempre tenint en compte aquest format interoperable que us parlava abans, que es diu IFC. Aquest, més que res, per si no ho coneixíeu, no?, per saber doncs, aquesta de forma il·lustrativa que és com és aquest mapa de territori en format IFC. És això. A mode il·lustratiu, com haureu vist, doncs s'ha quedat congelat el power, em dieu? Ah, un moment, doncs. I ara com ho tenim, això? Em podeu avisar si es mou la pantalla? A veure, no es mou? Vaja, no es veu i no es mou. A veure, doncs vaig a sortir un moment i, de fet, ja estem acabant, però o sigui que entenc que el vídeo no l'heu vist. Era tall... No veiem, no seguim veient el PowerPoint, només escoltem música. A veure, un moment. Anem a quedar un moment, tornem a compartir, a veure si ara ho millorem. Què veieu ara? Veieu alguna cosa? Veieu una pantalla amb un... Ah, exacte, perfecte. Ara un mapa, doncs genial. Anem a veure si ara el vídeo es veu. Som-hi, a veure. Que de fet és com il·lustratiu d'això que us explicava, d'aquest mapa territorial, però em sembla com
aquestes coses, com que es parlen molt i es veu poc, doncs sempre em sembla interessant almenys il·lustrar gràficament de què estem parlant. Ho veiem? No. Sí? Ara sí, val, d'acord, vinga, doncs ara sí que li poso el play, eh? Bueno, espero que ara sí que s'hagi pogut apreciar el que us volia mostrar. Sí? Vale, genial. Molt bé, moltes gràcies per el vostre feedback. Doncs, i per últim, el que us volia també com il·lustrar com un altre ús, no? Més enllà d'aplicar el BIM al contracte d'obres, és un exemple, bueno, és com dues aplicacions que està portant a terme l'Ajuntament de Madrid, que en aquest cas, per un costat, a través del seu geoportal, l'han utilitzat per informar la ciutadania d'una intervenció o d'una macrointervenció que han fet en una infraestructura del Nudo Norte. Jo això com us ho he posat com per fer obrir els ulls que potser és una eina també com molt útil per poder fer exposicions públiques, no? Aquelles exposicions públiques que es demanen a les aprovacions municipals. Que també val a dir que jo en aquest cas no tinc constància que això ho hagin utilitzat per fer, diguem, l'exposició pública d'aquesta actuació. Em sembla que ho han fet a posteriori de l'execució a títol més propagandístic, eh? I per l'altra banda, us poso aquí un retall d'una notícia que, en la que estan treballant també l'Ajuntament de Madrid, per utilitzar el BIM per agilitzar la tramitació de llicències. Què es voldria, no? O què és el que s'està treballant? És com s'està treballant per intentar obtenir una llicència bàsica i un informe de viabilitat urbanística on almenys es puguin analitzar els requisits essencials com l'edificabilitat, la posició, el volum i la forma. I bé, tot això és el que us he volgut traslladar en relació a l'aplicació del BIM als contractes d'obres locals. No sé si teniu alguna pregunta d'aquest últim apartat, que ha sigut una mica més... Hem tingut alguna més interrupció, però era una mica més didàctic o, com a mínim, una mica més animat, segur. Teniu alguna pregunta? Vaig a veure. Ah, sí, a veure. Ui, que m'he perdut. Hi ha una pregunta que parla sobre... Sí, que teniu raó. Ha... En realitat, el BIM sempre s'ha vist com molt, molt més aplicat en temes d'edificació i em pregunten si hi ha experiències d'ús de BIM en la via pública. I t'he de dir que sí. Mira, dins de l'Incasòl, per exemple, sí que hi hem treballat amb algun, o hi estem treballant amb alguns projectes pròpiament d'urbanització. Recordo bé que alguns són com de traçat de carreteres. També dins del Departament de Territori han fet com bona feina en projectes de carreteres i també amb el que us he compartit de l'AMB, tot i que només a la seva web expliquen, fan una ressenya, no?, de l'actuació, també vaig percebre dos o tres actuacions d'urbanització d'espai públic. O sigui que experiències n'hi han i que segur que o preguntant o demanant, vull dir que si us interessés també per part nostra
òbviament estem oberts a compartir allò que us faci falta, doncs ens podeu contactar i ens ajudarem mútuament per qualsevol tipus de projecte o qüestió que hi pugui haver-hi. No sé si hi ha alguna altra pregunta. No us sembla? Val. Doncs, en realitat, espero, aquí hem acabat, només espero que us dugueu algun aprenentatge del que us he explicat, tant els que encara no havíeu sentit a parlar res respecte al BIM, com els que ja esteu en procés de transformació. I m'agradaria això, que els que, sobretot pels que estem en procés de transformació, que aquesta radiografia hagi servit per posar en valor el treball que tots plegats estem fent per promoure aquest impuls i que ens serveixi d'al·licient per continuar fent aquest efecte tractor. Doncs res més, moltes gràcies per la vostra assistència i participació també tan activa. M'hagués agradat, tot i que, a veure, no he tingut de superar el pànic escènic, que hagués sigut presencial i així també poder veure les vostres cares, i sempre la interlocució és més fàcil, però diria que ens n'hem sortit bastant, bastant o prou bé. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sí que no sé si entrarà ara la Laia, però sí que m'ha comentat que ara farem com una pausa i que es retroben amb vosaltres després del descans, que també continuen les meves companyes, que us explicaran una altra part del tema del contracte d'obres. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Benvinguts. Esperem que fer-vos una presentació dinàmica i àgil pel fet de que no estiguem presencials i que el tema dels principals problemes en l'execució de contractes d'obres pot ser una mica extensiu. El cas és que us hem presentat una forma d'explicar-vos-ho de manera que us podeu fer doncs, com un esquema mental i que sapigueu en tots els moments on sou, de manera que podeu fer un seguiment i fer-vos, jo com a arquitecte, doncs, aquest croquis mental, de manera que, com us comentàvem, l'estructura de la presentació, aquest índex, es defineix en dos grans blocs. El primer és la regulació i casos pràctics del contracte d'obra, amb aquests 5 apartats, sí, que anirem un a un. Els principals problemes de l'execució dels contractes d'obra els hem dividit en aquests 4 apartats i acabem amb unes petites conclusions. Si ara ataquem aquest primer bloc, perquè per situar-vos tota l'estona, començarem pel primer, que és el replanteig de l'obra. Abans de començar a continuar, anem a mirar si se'm sent, sisplau, a veure si algú... No, si no dieu res, és que se'm sent bé. Ah, la tercera va l'avançar, no? Sí, vale, gràcies. No, sí, al final serem unes expertes amb aquest tema en algun moment de la vida. Sí, vale, perfecte, gràcies. Bé. Comencem amb l'acte de comprovació del replanteig, que ve regulat als articles 229 a 229 o 237. A veure, de la llei de contractes del sector públic. Un cop s'assigna el contracte, tenim un termini màxim de 30 dies per assignar aquest acte de comprovació del replanteig. Certament aquest termini és màxim i es pot establir que es pot allargar aquest termini sempre quan es justifiqui l'expedient de contracte. Bé, aquesta assignatura de l'acte de comprovació del replanteig s'ha d'assignar conforme tot el tema de les estipulacions contingudes al plec de clàusules administratives particulars, així com allò establert al projecte de contracte, al projecte base de les obres. Les instruccions les ha donat a la direcció de contractació, així com a l'objecte de contracte. Se sent bé? Disculpa. Sí, no? Vale. El responsable de contracte, perfecte. És aquell que... Marxa la veu. Ara sí que no, o sigui, ja hem... Ho sabem. No se sent bé. Ah, si estàs quieta. D'acord, no mou. No us podeu canviar de lloc? No. Ens acostem. Bé, ens acostem. I seguim. Ara sí que seguim, no?
de la pantalla s'ha sent millor. Sí, Vale. sí, sí. Doncs vinga, el responsable del contracte és aquella figura que ve contemplada al plec de clàusules administratives particulars i que justament és el que tindrà cura per part de l'administració, que és un responsable tècnic, per dur a terme tota la bona execució del contracte d'obres. D'acord? A més, l'article 237 estableix que un cop es desenvolupin totes les obres i fins que es compleixi el termini de garantia, el contractista és responsable dels defectes que es puguin ocasionar. Perfecte. Vale, perfecte. Dels desperfectes que es puguin ocasionar dins d'aquesta construcció de les obres i de més. Sempre i quan no hi hagin temes de força major, que llavors sí que en aquests casos no respondria. Però si no, el termini de garantia el responsable del contracte, bueno, el contractista, a través de la figura del responsable del contracte, serà qui haurà de tenir en compte tots aquests desperfectes que més endavant veurem aquestes figures de regulació. D'acord? Aleshores, aquesta acta de com deia, del termini, durant aquest previ des de la signatura del contracte, des del Departament Tècnic de l'Administració ja estem en contacte amb el Departament de Contractació per saber en quin moment aquesta empresa de constructora adjudicatària signarà el contracte. Per què? Perquè al final aquests 30 dies moltes vegades arriba el document en si mateix de repente és un document senzill, però per arribar era veure si continuau dient coses i no sabem si no se sent. Ara no se sent bé la Núria. A veure, ara sí? Una mica més? Sí? Vale. Vale, perfecte. Doncs ens anirem posant així com més de cara quan això. D'acord. Vale, doncs torno a començar. Us comentava que des del Departament Tècnic de l'Incasòl, quan ja hem adjudicat, o sigui, ja està resolt aquell, un adjudicatari, estem en contacte amb el Departament de Contractació perquè en el moment que signa el contracte és el tret de sortida d'aquest termini màxim de 30 dies. Al final, la signatura de l'acte de replanteig sí que és l'inici del termini d'execució d'obres i és molt important, però és un document senzill. Per arribar a aquest dia, que normalment és un acte, on es signa aquest acte de replanteig, moltes vegades aquests 30 dies són tot un repte en funció del tipus d'obra que sigui. En aquest sentit, hem de fer tot el que sigui el tema de... En aquell moment, constituïm com l'equip d'obra, l'equip tècnic. Sí? És quan ens podem posar, un cop està signat el contracte, ens podem posar en contacte amb els adjudicataris i no abans. Per tant, hem d'agafar tots els rols, totes les comunicacions i hi ha bastantes gestions d'implantació d'obra, de seguretat i salut, de diferents aprovacions, documentació dels contractes dels tècnics, dels contractes de serveis dels tècnics que portaran tot el seguiment de l'obra i també s'ha d'afegir en quant a les llicències d'obra, habitualment condicionen la llicència d'obra a la comunicació de l'inici d'aquesta, que, òbviament, sempre la data que constarà com a data legal l'inici d'aquesta obra serà la que figuri en l'acte de replanteig. Per tant, hi ha certes comunicacions, tràmits, gestions, autoritzacions i bueno, en fi. Al final, anem a lo que és aquest cas, perquè veieu, un exemple d'un acte de replanteig d'obra acostumen a ser bastants participants, que seran els responsables tant de direcció d'obra, d'execució, control de seguretat i salut, control de qualitat, etc. I, òbviament, l'empresa adjudicatària i promotor. En aquests es donen unes dades bastant senzilles. Normalment, totes aquestes reunions prèvies es determina també quin serà el dia d'aquest acte d'inici i en el propi dia pues, també es determina pues, qüestions com la ubicació del rètol d'obra, el dia de la visita d'obra, etc. Si continuem amb el segon apartat de modificació del contracte d'obra... Sí. La modificació del contracte d'obres està regulat als articles 203 a 207 de la Llei de Contractes del Sector Públic i hi ha diferents tipologies. Modificació prevista
i modificació no prevista. Comencem per la prevista. Ve regulada l'article 204 de la Llei de Contractes del Sector Públic i es preveu, es diu prevista perquè és aquella que es preveu en el plec de clàusules administratives particulars i que suma el valor estimat del contracte. Després es pot o no es pot aplicar, però hi ha un límit màxim del 20% que et permet aquest article 204 per, doncs per després aplicar aquesta modificació prevista. En quant a la no prevista, és excepcional i es regula a l'article 205 de la Llei de Contractes del Sector Públic i, per tant, és algo que no està previst i la llei preveu dos supòsits en el qual puguis aplicar aquesta modificació que no has previst, però que durant l'execució del contracte d'obres t'hi trobis amb un condicionant en què sí o sí has d'ampliar a través d'una modificació aquell contracte d'obres. A més, farem un esment específic a la modificació del projecte dins l'àmbit local. Comencem per la modificació prevista. És la que recull l'article 204 de la Llei de Contractes del Sector Públic. Com deien, ha d'estar prevista la plec de clàusules administratives particulars, no només a nivell d'import, sinó també a nivell de redacció de quines són les possibles causes que durant l'execució del contracte ens podem trobar amb aquesta modificació del contracte d'obres. Hi ha un límit màxim d'un percentatge que estableix la llei, que és del 20% del preu inicial del contracte. Aquest és el preu d'adjudicació. Com ha de ser aquesta modificació prevista? Doncs ha de ser clara, precisa, inequívoca, ha de detallar molt bé en el plec quin és el seu abast, quins són els límits, quina és la seva naturalesa, ha d'establir quines són les possibles condicions de concurrència perquè tothom qui es presenti a la licitació sàpiga quines són les causes que poden arribar a ser a produir-se una modificació en aquell contracte d'obres i ha d'indicar quin és el procediment a través del qual es farà aquesta modificació del contracte. En tot cas, cap modificació, o sigui, prevista o no prevista, no pot alterar la naturalesa global del contracte inicial. D'acord? Després explicarem una mica més aquest tema. Vale. Si anem al cas pràctic, habitualment aquestes modificacions d'obra prevista, que estan dintre d'aquest 20%, en execució d'obra no ve d'un dia per l'altre, no és una causa sobrevinguda. És molt habitual. En aquest sentit, per exemple, doncs un acte de preus nous es va recopilant durant l'execució i habitualment el que fem és, en segons quins punts crítics de les fases d'obra, els anem recopilant. Això el que fa és que hi ha un acte de preus que redacta la direcció facultativa on motiva la justificació de cada un dels preus nous que van sortint. Aquests preus nous, perquè per posar-vos exemples pràctics, doncs poden ser actualitzacions de normativa d'algunes instal·lacions que en el moment de la redacció del projecte s'hagués de col·locar un tipus de material concret i ara doncs és un altre, o sobretot habitualment fins que arribem a la cota de rasant, és a dir, tot el que estigui soterrat, doncs sempre hi ha més incògnites i, per tant, doncs poden haver adequacions. Sempre són adequacions constructives, estructurals o de materials que potser necessitem per el decurs habitual de l'obra regularitzar-ho. Per tant, la direcció facultativa redacta aquest acte de preus, motiva, això justifica cada un dels preus i, per tant, quan ens entra signada per tota la direcció facultativa, execució i contratista, el Departament Tècnic de l'Incasòl l'accepta. En el moment que l'accepta, que per exemple en aquest cas doncs podeu veure que teniu el PC, que és el preu contradictori del 0,1 al 0,27, i aleshores ara veurem quines són els sempre ho farem perquè ho sapigueu, sempre farem la presentació de la que és la documentació més de caràcter tècnic amb la documentació que en resulta jurídica, d'acord? En el moment que aprovem això, també com que això passa al Departament de Contractació, moltes vegades aquestes actes de preu suposen una ampliació de termini, com és el cas de la imatge que us presentem. Per tant, s'aprofita i s'aproven totes dues modificacions. El que seria en quant a pressupost del pressupost adjudicat i en quant al termini també adjudicat del termini de l'obra. Què fa això? Que els hi comuniquem amb contractació també quines són els nous terminis que es veuen afectats d'aquells contractes de serveis
Perquè, òbviament, l'ampliació de termini de l'obra fa un efecte dominó en els serveis associats. I, per tant, en aquest sentit, enviaríem un document com aquest, de manera que arribaria, que contractació fa aquest informe d'aprovació de la notificació del contracte d'obres, fa la seva resolució i la notificació a l'empresa constructora. De manera que s'assigna, sempre que hi hagi un increment de pressupost, si no n'hi ha, no, s'assigna la modificació del contracte. I a partir d'aquí, l'empresa constructora ja sap que en les properes certificacions pot certificar aquests nous preus inclosos en el nou projecte. Anem cap a la nova. Sí. Continuem amb el tema de que tant les modificacions hagin estat previstes o no hagin estat previstes, que compleixen l'article 204, en cap cas es pot modificar el contracte si no hi ha una justificació en expedient i que hi hagi una causa objectiva i indispensable per poder modificar aquest contracte o aquesta execució de l'obra. D'acord? A més, en els supòsits de modificació no prevista s'ha de justificar específicament aquestes causes a l'expedient de contractació. La llei, a l'article 205, a l'apartat segon, estableix dos supòsits, només dos supòsits, per poder fer i efectuar aquesta modificació que no hem previst inicialment en el plec de clàusules administratives particulars. Quins són aquests supòsits? Per una banda, ha de ser necessari afegir obres, serveis o subministres addicionals als inicialment contractats. En aquests casos, quan farem aquesta opció? Pues quan no sigui possible canviar el contractista o quan, i sempre i quan aquesta modificació no suposi una alteració del preu del contracte superior al 50% del preu inicial del contracte, que recordeu és l'import de licitació, l'import d'adjudicació, disculpeu. Segona causa possible de modificació no prevista, la necessitat de modificar derivada d'unes circumstàncies sobrevingudes i imprevisibles, que qualsevol administració diligent no hagués pogut preveure a l'hora de preparar tota la documentació per iniciar la contractació. En aquests casos, quines són les causes que duran a terme aquesta segona opció de modificació? Pues que circumstàncies no previsibles per a aquesta administració dirigent, que no s'alteri la naturalesa global del contracte i, a més, que no impliqui aquesta modificació un excedent del més del 50% del preu inicial del contracte. En tots dos casos, sigui que modifiquem de forma no prevista per la primera o la segona causa, les modificacions no poden ser substancials. Això significa que, en cas de que serien substancials si, per exemple, les condicions de la licitació inicial variessin, o sigui, hi haguessin diferents criteris de selecció diferents als inicialment pactats i preparats durant el període de preparació de documentació contractual de licitació. I, a més, alterés l'equilibri econòmic del contracte. En aquests dos casos, s'entendria que les modificacions són substancials i, per tant, no podríem executar-les. No us posem un exemple pràctic en com es materialitza aquest document, és perquè, bueno, al final és un projecte modificat. Perquè us feu una mica la idea, nosaltres, si des del, si els tècnics que portem l'execució d'obres, tots aquests paràmetres que ha comentat la Isabel els tenim totalment gravats de com ho podem fer o no, però sí que pot passar. Així com la modificació anterior prevista és un habitual i lògic en el decurs d'una obra, això són causes més excepcionals, però no, perquè us feu una idea d'un exemple molt clar, que ho entendreu tots de seguida, és, per exemple, en una obra de patrimoni històric que estem intervenint en un castell, per exemple, el projecte està previst unes actuacions, hi ha una part de la intervenció que necessita de fer una excavació que és amb seguiment arqueològic. Òbviament, fins que no executem aquestes partides que estan incloses dintre del projecte i, per tant, estem dintre del que de, seguint el projecte, en el moment que es fa aquesta excavació arqueològica, apareixen unes circumstàncies o una informació nova que fa que tant des de promotor com des de direcció facultativa i moltes vegades en aquests casos des de departaments de cultura, etc., sense incórrer en l'incompliment de totes aquestes qüestions que deia, de tots aquests punts que comentava la Isabel, sí que necessitem redirigir alguna part de la intervenció i, per tant, faci necessària la redacció d'un projecte executiu nou.
Ara parlarem de quan són obligatòries les modificacions no previstes. L'article 206 de la Llei de Contractes del Sector Públic estableix que, que seran obligatòries aquelles modificacions no previstes que no superin el 20% del preu inicial del contracte. I va exclòs. A contractació pública sempre l'IVA va exclòs. D'acord? Llavors, què passa si es fa una modificació de més d'allà del 20% que no és obligatòria i el contractista no està d'acord? Doncs l'administració podria ser una possible causa de resolució del contracte en les clàusules generals que estableix l'article 211 com a possibles resolucions de contracte, en aquest cas d'obra. Ara anem a parlar també de lo que és el procediment de modificació del contracte d'obra i de modificació del projecte d'un contracte d'obra. Aquest procediment ve regulat a l'article 242 de la Llei de Contractes del Sector Públic. Hi ha una regla general i unes regles, uns supòsits especials o regles específiques. Vale. Com a regla general, és obligatòria la modificació del contracte d'obres pel contractista sempre que aquesta no excedeixi del 20% del preu inicial del contracte. És a dir, més enllà del 20%, llavors sí que el contractista pot optar a fer aquesta modificació, realitzar-la, executar-la o no, però si és fins al 20% és obligatòria per ell. Quins serien els supòsits especials de modificació del contracte d'obres? Per una banda, tenim el tema de la supressió o reducció d'unitats d'obra. En aquest cas, el contractista no tindria dret a indemnització en cas de supressió o reducció d'unitats d'obra. Un altre supòsit especial seria la introducció d'unitats d'obres que no s'han previst en el projecte o bé que s'havien previst però amb característiques diferents. Per tant, en aquest cas serà l'administració la que preveurà fixar aquests nous preus i el contractista, en cas de que no els acceptés, perquè hi hauria una audiència prèvia a través d'un procediment, l'òrgan de contractació es podria contractar fora i executar-los com a banda o resoldre el contracte d'obres. En aquest cas, tindria l'opció de o bé contractar-ho fora o bé resoldre el contracte d'obres. Un altre supòsit especial per modificar aquest contracte d'obres serien unitats d'obres que hagin quedat ocultes. En aquests casos, prèviament aquest amidament parcial ho ha de comunicar a la intervenció de l'administració, de l'òrgan que està contractant. Un altre supòsit específic en quant a modificació del contracte d'obres és que el director facultatiu de l'obra consideri que s'ha de modificar el projecte d'obres perquè hi ha quelcom que no es pot executar tal com està previst en el projecte. En aquest cas, sempre és necessària l'autorització per part de l'òrgan de contractació. Per tant, la direcció facultativa ho proposa al tècnic de l'administració i el tècnic de l'administració ho proposa a l'òrgan de contractació perquè s'iniciï el procediment de modificació específic. Hi ha determinats tràmits de modificació que suposen una suspensió del contracte. Aquesta suspensió podria ser total o podria ser temporal, vale? Que es pot dur a terme durant l'execució del contracte d'obres. Aquests motius de suspensió acostumen a ser motius d'interès públic. En aquests casos, quan no supera el 20% del preu inicial del contracte, es pot arribar a suspendre el contracte per un termini màxim que ja veurem més endavant, sempre i quan s'ha de justificar aquesta causa específica de suspensió degut a aquesta modificació que sigui adequada i suficient per dur a terme l'execució del contracte. Ara, bueno, tornarem a comentar una mica tot plegat, però és perquè us quedi ben clar aquesta diferència entre prevista i no prevista, sí? I els diferents tràmits a executar. En aquest cas, que estem en què la direcció d'obra, per lo que us comentava, un exemple com una nova informació que porta una arqueologia, però poden ser bastantes altres causes, eh? El que passa és que aquesta em sembla prou gràfica i sobrevinguda, no? La direcció d'obra sol·licita aquesta modificació de projecte, la motiva. Aleshores, des del Departament Tècnic ho fem també el nostre informe referent i el transmetem a l'òrgan de contractació que inicia l'expedient de modificació, fa l'autorització. Què suposarà això? Pues suposarà, òbviament, la redacció d'un nou projecte, l'aprovació tècnica una altra vegada s'ha de tornar a supervisar i aprovar i passar per les comissions, ajuntaments i el que faci falta, l'audiència del contractista i el redactor, que tenen com a màxim 3 dies, i l'aprovació de l'expedient.
Això estem parlant en aquests casos de modificacions de projecte. Més endavant, quan parlem de terminis, afegirem i reprendrem aquests moments d'obra en els que estem, perquè, òbviament, una obra és temps i cost. I, per tant, aquests dos valors, el temps i el cost, estaran presents tota l'estona. Què queda exclòs de la consideració d'aquestes modificacions? Pues, com ja hem comentat, la inclusió de preus nous, que pot ser fins a un 3% del pressupost d'adjudicació. Aquests preus nous són l'exemple de les actes de preus que hem comentat abans, d'aquestes actualitzacions de normativa i actualitzacions a necessitats de curs habitual d'una obra. I després tenim l'accés de modificacions, que poden ser fins al 10%. Això ho desenvoluparem més endavant, però això són modificacions que són adequacions a l'obra realment executada. Com comentàvem, cost implica temps. Per tant, hi ha una suspensió temporal de l'execució de les obres habitual associada a una modificació. És simplement redactar aquest projecte i els tràmits associats i totes les gestions suposen un temps i és necessària. D'acord. Aquesta suspensió temporal de les obres que es pot donar juntament amb una causa de modificació d'un contracte s'hauria de donar sempre en acords, en modificacions que siguin d'import inicial del contracte de menys inferior a un 20% del preu inicial del contracte. Recordeu, això ho dèiem abans, la diapositiva d'abans. Quin és el tràmit del procediment per dur a terme aquesta modificació del contracte que suposa una suspensió de l'execució? Audiència al contractista, sempre, perquè és un tràmit d'alguna manera que s'ha de donar el termini oportú, perquè si el contractista considera aportar les al·legacions oportunes o les consideracions, hi ha d'haver una conformitat per part de l'òrgan de contractació. A veure, aquí hi ha un xat. Aquest no és... Que sigui tot correcte. El 3% no es considera modificació. És un preu final de l'obra. No es considera, el 3% de preus nous no es considera modificació. Es considera que es recull, ja veureu, en el tema de certificació final d'obra, es recull aquest 3% de preus nous, però no s'ha de tramitar el procediment de modificació tal com l'hem explicat fins ara. Per tant, no es considera una modificació, tot i que hi hagi un augment de 3% de preus nous. D'acord? Que quedi clar. Espera, no... Llavors, hi ha d'haver una conformitat de l'òrgan de contractació i s'ha de demanar el certificat d'existència de crèdit per l'import que suposi aquella modificació. Tot això ha de passar per l'Oficina de Supervisió d'Avaluació, que la Noelia en forma part, per tant, per donar el vistiplau de l'aprovació d'aquest projecte. I de quan pot ser aquesta suspensió màxima? Entre 6 mesos des de l'acord o 8 mesos des de l'expedient de modificació del contracte? Bé, volíem fer una mica de deixar constància de quin és el procediment en quant a la modificació del projecte en l'àmbit local. En aquests casos, està regulat el text refós de la Llei Municipal de Règim Local de Catalunya de l'any 2003 i també el ROAS, que és el Reglament d'Obres, Activitats i Serveis dels Ens Locals. Concretament, els articles 42 a 44. En aquests casos, les modificacions només poden ser objecte de modificació aquells contractes que suposin que la seva execució suposi unes necessitats noves o causes tècniques imprevisibles. Aquest procediment ha de ser, s'inicia amb la modificació que no superarà el 20% del preu inicial del contracte, que és l'import d'adjudicació, i té tot un procediment seguit a aquesta modificació. S'inicia amb la necessitat que detecta el director de les obres, que formula aquesta proposta de modificació, degut a aquestes causes de necessitats noves o causes tècniques imprevistes, i s'inicia amb l'elaboració d'una memòria que motiva quina és aquesta necessitat o quines són aquestes causes tècniques imprevistes, amb la documentació tècnica i amb el pressupost que suposi aquesta modificació. Es dona una audiència al contractista de 10 dies, mínim 10 dies hàbils, i finalment s'acabarà amb l'aprovació, després de les al·legacions que presenta el contractista. A veure, deixem que estan dient quelcom perquè, a veure, que se senti bé, ja que tenim...
No hi ha més, no hi ha més. Ja està. Ai, D'acord. perdó. No passa res. No. Sí. Anem mirant. Efecte. Mira, si us sembla, Imma, responem al final sobre aquestes qüestions, les responem al final de la ponència, Vale. d'acord? Sobre el 3% dels preus nous, que veig que esteu molt amb aquesta pregunta, d'acord? D'acord, doncs hi ha audiència al contractista i es proposa a l'òrgan de contractació l'aprovació d'aquesta modificació del projecte. Aquest article, bueno, aquesta normativa, concretament l'article 44, també preveu que és possible realitzar modificacions en casos d'urgència i en casos d'emergència. Modificacions del projecte també en l'àmbit local, que serien, el procediment seria el mateix, amb una tramitació d'urgència o d'emergència. D'acord? Vale, tornem. O sigui, com veieu, hem estat en aquest apartat 2, amb la modificació de contracte d'obra, i ara continuem amb els següents apartats, que tenia els tres subapartats. Bueno, és que, com hem dit, ja no mirarem el xat fins al final, si us sembla bé. Sí. Bé, ho fem tot al final perquè, és que, clar, estem pendents de mirar si escriviu per si se'ns torna, si tornem a tenir problemes d'àudio. I aleshores, aneu escrivint els... Ara entenem que ja se'ns escolta bé i, per tant, continuem fins al final i aneu escrivint totes les consultes que us generin i les respondrem totes al final, d'acord? Vinga, doncs comencem amb el tema de la recepció d'obra i termini de garantia. Bueno, com bueno, sempre ho dius tu, això ve regulat per l'article. Sí. I ara sí que les obres ja tenen garantia de l'article 243 de la llei de contractes del sector públic. Aleshores, per fer, ara estem en un altre moment important. Òbviament hem tingut un de curs d'obra en el que han passat doncs diferents situacions i estem en el moment de la recepció de l'obra. Què passa en aquest moment? Que per poder rebre unes obres, la direcció facultativa ha d'elaborar i determinar que les obres estan en bon estat per rebre-les. En el moment que estan en bon estat, doncs passem a aquest acte de recepció de les obres. En el moment en què si direcció d'obres determina que no és el moment, doncs aleshores farà l'informe i manifestarà i farà un llistat de totes les esmenes necessàries per solucionar aquests errors. És molt habitual que hi hagin informes de repassos finals. Les obres habitualment necessiten d'això. Què passa? Que quan es signa, així com l'acte de replanteig inicia el termini d'execució de les obres, doncs l'acte de recepció inicia el termini de garantia, que és... Vale? En el moment en què ja podem signar aquest acte de recepció, passem a l'inici de termini de garantia que ve estipulat en el plec de clàusules administratives. No pot ser inferior a un any, però sí que pot ser que l'empresa hagi ofertat una durada superior. Com podeu veure, doncs ja en aquests 15 dies anteriors al compliment de termini de garantia, el director facultatiu, i això també abundarem més endavant, fa aquest informe sobre l'estat de les obres. Si és favorable, es procedeix a la devolució de la garantia. Si no és favorable, hi haurà unes instruccions de reparació. Fins que no sigui favorable, no es farà la devolució efectiva de la garantia. També és molt interessant el concepte de recepcions parcials. Ens resulta molt útil, sobretot en aquelles obres en les que sobretot intervenen espais públics, perquè un àmbit d'obra en el que tens totalment delimitat no hi ha problema, però siguin unes reparacions, unes urbanitzacions, unes esglésies o l'espai públic de qualsevol entorn, pot requerir que perquè l'usuari la vagi utilitzant doncs hi hagi aquest concepte de recepció parcial. I això ens ajuda molt a nivell tècnic de poder resoldre i fer conviure, perquè la convivència sempre amb els usuaris en aquestes obres és més complicada. I tenir la seguretat, perquè quan una obra està oberta, com ja sabeu, no per seguretat i salut no pot entrar
cap persona aliena a aquesta, i per tant, perquè tindríem unes responsabilitats si algú prengués mal. Per tant, aquesta recepció parcial ens permet que aquell àmbit d'obra parcial pugui ser utilitzat pel públic o per l'usuari. Aquí us posem un concepte que és la inspecció prèvia. Tant el certificat d'inspecció prèvia com l'acte d'inspecció prèvia l'assigna més el que és el departament tècnic i de l'administració i junt amb la direcció facultativa i direcció d'execució. Per què ens serveix? Perquè l'acte de recepció funciona, o sigui, determina el final legal de l'obra. Sí, però moltes i l'assignen doncs, habitualment els mateixos participants i entitats que assignaven l'acte de replanteig. Aquest acte moltes vegades ens interessa a nivell tècnic poder certificar que aquesta obra està acabada pel tema dels visats de les seves direccions facultatives, per compliment del mateix termini de l'obra i, per tant, no, de vegades això s'assigna conjuntament el mateix dia de l'acte de recepció, però si no, tenim aquesta eina per poder avançar i certificar que aquesta obra està acabada, tot i que la data legal d'acabament serà amb la signatura d'un acte de recepció com aquesta. És molt similar a l'acte de replanteig i és com la institucional. I tornem al bloc inicial. La certificació final d'obra ve regulada a l'article 243, a l'apartat 1, al segon paràgraf, de la Llei de Contractes del Sector Públic. Aquesta certificació final d'obra hi ha un termini màxim per aprovar-la, que és de 3 mesos des de la recepció. Espera, vaig a veure aquí. Estan en bon estat, exacte, sí. S'ha d'aprovar dins dels 3 mesos des de que s'ha signat l'acte de recepció d'aquestes obres que comentava la Noelia. Aquesta certificació final de les obres s'abonarà al contractista en la liquidació del contracte i si hi ha excessos de midament també en aquest moment, que, com recordeu, és una aquella excepció de l'article 242.4 de que no es considera modificació als excessos de midament fins a un 10%. A més, aquest procediment de midaments i de certificació final d'obra i d'aprovació de certificació final d'obra ve també regulat a l'article 166 del Reglament General de la Llei de Contractes de les Administracions Públiques de l'any 2001, que encara, a data d'avui, encara està vigent. Si anem al cas pràctic, això com es materialitza? Bueno, doncs, com comentàvem, aquest 10% de variacions de midament no és una modificació, són unes variacions. Cada obra, i ho entendreu ràpidament, el projecte estipulava que hi havia X metres quadrats de paviment, però en el moment d'executar, la realitat pot tenir uns ajustos. Doncs bé, doncs, òbviament, això s'ha de recollir en aquesta certificació final d'obra. Són aquelles partides dintre de contracte, siguin perquè han estat uns preus nous o perquè ja eren en el pressupost d'adjudicació i, per tant, hi ha un amidament real de l'executat. Això no pot superar el 10% i, al final, doncs, com podeu veure, doncs aquí hi ha una sèrie de partides que tenen uns petits increments i, al final, això es materialitza en un annex, que és el final que entenem tots millor, on teníem un projecte vigent i una certificació final que el que fa és adequar a, insisteixo, l'obra realment executada, que és l'important. Sí? Un cop passem aquests informes des del Departament Tècnic, passa en el tràmit jurídic i hi ha aquest informe d'aprovació de la certificació final d'obres, la proposta de resolució i la notificació. Seguim amb el tema que continua, que és la liquidació. Un cop finalitza tot el termini de garantia, es procedeix a liquidar el contracte de les obres. Això va regulat a l'article 169 del Reial... Bueno, un cop finalitza la certificació final d'obra, disculpeu, procedim a liquidar el contracte d'obres. Va regulat el reglament de contracte de contractació de l'any 2001 a l'article 169 i 167. Quan finalitza el termini de garantia, des del Departament Tècnic, ja ho tenim assenyalat, i, per tant, ens posem en contacte amb la direcció d'obra.
els demanem l'elaboració d'un informe sobre l'estat de les obres. En aquest moment, com comentàvem abans també, pot ser favorable o no favorable. En el moment que és favorable, s'elabora la proposta de liquidació. En el moment que no sigui favorable, la direcció d'obra dona unes instruccions perquè l'empresa constructora faci les reparacions i en el cas de que per qualsevol motiu aquesta empresa constructora no pugui executar o no tingui intenció de fer aquestes reparacions, aleshores des de l'administració contractem per tal de que s'executin aquests treballs que després repercutirem, òbviament, a l'empresa constructora. La proposta de liquidació amb l'informe favorable es formula en el termini d'un mes des de la finalització del termini de garantia, sempre tenint en compte la vida total la vida total econòmica del contracte. Aquí teniu un exemple de lo que és un informe no favorable. Són quatre coses, però la direcció facultativa determina que realment han de fer aquests quatre punts. En el moment en què l'empresa constructora els executa, aleshores la direcció facultativa tornaria a emetre aquest informe favorable, on determinaria que s'ha executat correctament, i a partir d'aquí el departament tècnic l'accepta. De manera que aleshores iniciem el tràmit jurídic, que és l'informe de liquidació, la proposta de resolució i la comunicació. Això és allò de que hi ha dues vies, oi, Isabel? En aquest cas, quan liquidem el contracte, per una banda està la liquidació del contracte, que és la tramitació de lo que és la finalització del contracte i un recull de tota la vida econòmica d'aquell contracte, és a dir, el contracte original més modificacions, més ampliacions de termini, i, a més, hi es produeix el contracte està en bon estat d'estar liquidat, es produeix la devolució de la garantia o garanties definitives, perquè cada modificació que suposa un import hi ha una garantia definitiva associada a aquesta modificació. Per tant, també hi ha una notificació i una aprovació per part de l'òrgan de contractació d'una resolució cap a la Caixa General de Dipòsits, que és on es dipositen aquestes garanties definitives que després formaran part de la vida i execució del contracte. Amb això finalitzem el que és el primer bloc i aleshores pues, continuem amb el segon bloc de principals problemes en l'execució de l'obra amb el tema de l'ampliació de termini. D'acord. Clar, com heu vist, tota modificació, com dèiem, cost i temps en una obra van associats, per tant, molts dels tràmits que hem comentat prèviament van associats a una modificació d'obra. Però també existeix la figura d'ampliacions de termini no imputables al contratista i que són per causes més sobrevingudes, que poden ser climàtiques, socials, altres qüestions que no tenen associat un cost, un pressupost. Per tant, en aquests retards s'elabora un informe i es preveu l'ampliació del termini inicial d'execució. En aquests casos, es fa un informe similar als anteriors, tornem a tenir el mateix efecte dominó en els contractes de serveis associats, que òbviament en el moment en què el seu contracte es veu, el termini de la durada de l'obra es veu això, la seva direcció d'obra o direcció d'execució es veu ampliada també. Per tant, informem des del Departament Tècnic de tots aquells contractes associats i en aquest sentit, doncs, aleshores, des del Departament Jurídic es fa l'informe d'ampliació del termini de les obres, la proposta de resolució i la notificació. En aquest cas no hi ha signatura de contracte perquè no hi ha increment de pressupost o variació de pressupost. Seguim amb el tema de la suspensió. Les suspensions del contracte, bueno, de qualsevol contracte, en aquest cas i de termini de contracte, ve regulat a l'article 208 de la Llei de Contractes del Sector Públic. És l'administració la que acorda aquesta suspensió, sigui a instància de part o d'ofici o a instància de part,
I s'inicia amb un acte de suspensió, que pot ser, podria, com deia, o bé de pròpia, pròpiament l'administració qui la signi o qui la sol·liciti l'empresa contractista. S'arriba a aquest acord i també s'estableix una sèrie d'abonaments possibles, abonaments per danys i perjudicis. D'acord. Quins són aquests possibles causes d'abonament de danys i perjudicis? Venen establertes en el mateix article 208 i entre elles estan les despeses de manteniment per la garantia definitiva, indemnitzacions per l'extinció de la suspensió dels contractes de treball que estan associats a aquell contracte d'obres, les despeses salarials també associades al personal que està executant aquelles obres en concret, els lloguers o els costos de manteniment de maquinària, instal·lacions i equips, també les despeses de pòlisses d'assegurança. Hi havia també un apartat, el cinquè, que està derogat des de l'any 2020, que era per temes d'aprovació del 3%, s'establia un percentatge específic del 3% per poder dur a terme aquestes indemnitzacions per danys i perjudicis. Però el Reial Decret Legislatiu de l'any 2020 el va derogar. Vale. Tot això es preveurà a l'acte de suspensió, en la qual s'indemnitzaran els períodes específics de suspensió i el termini per prescriure d'aquesta sol·licitud de suspensió és d'un any des de la reprèn de les obres en concret. D'acord? I anem al cas pràctic. Aquí, més que el cas pràctic, una reflexió. Clar, el fet de que hi hagi una suspensió temporal, una suspensió de termini, pot ser temporal o definitiva. Cert? Sí. Per tant, abans d'arribar, o sigui, a nivell d'equip d'obra, abans d'arribar a una suspensió de termini, és necessària una gran feina tècnica, perquè s'ha de poder recollir l'estat de l'obra exactament en el moment en què suspens el termini, sigui temporal o sigui definitiu. Si és definitiu, encara amb més motiu, perquè estarem arribant a aquests moments una mica més lletjos d'indemnitzacions i etc. En el cas de suspensions de termini temporals, que comentàvem com una modificació no prevista o algun perquè requereixes d'aquell temps per parar un moment i tornar a reprendre, bueno, pues això, però no, tots dos casos requereixen del rigor tècnic perquè m'entengueu, l'obra ha d'estar segura i tancada. És un àmbit d'obra, tens una responsabilitat. I, per tant, aquella obra, l'empresa constructora i la direcció d'execució, sobretot, és la que són els màxims responsables, han de deixar aquella obra tancada i segura, inaccessible per persones alienes. S'ha de fer un recull total de en quin estat està aquella obra i quin material de copi està en aquella zona d'obres. Vale? Per tant, és molt important tenir un control absolut del pressupost per saber què és el que queda i el que resta per executar a posteriori. Vale? Per tant, en el moment en el que hi ha els informes tècnics i tots estem tranquils en aquest sentit, sobretot és seguretat, bueno, seguretat i pressupost, perquè després les discussions i possibles acords a futur pues serà necessari tenir aquest rigor tècnic. Un cop s'arriba a aquest punt, doncs, aleshores aquí teniu un informe relatiu a la proposta d'indemnització i, per tant, doncs, ja aquest informe jurídic amb la notificació això i la proposta de resolució i listo. Aleshores, continuem amb panelitzacions. Ens queden dues figures, la penalització del contracte, les penalitzacions o possibles penalitzacions del contracte i la cessió del contracte. Veig que esteu escrivint, després us contestem, no us amoïneu. Vale. Les penalitats s'apliquen durant l'execució del contracte, venen regulades a l'article 192 de la Llei de Contractes del Sector Públic, venen determinades en els plecs de clàusules administratives particulars i han de ser proporcionals al tipus d'incompliment i a la importància econòmica d'aquella explotació. Hi ha un límit màxim, que és el 10% del pressupost inicial del contracte. Vale. És que ens distraiem amb aixecar la mà, però no us preocupeu que després respondrem totes les preguntes. Vale?
En casos de concessió en fase d'explotació, hi ha un límit màxim d'aquest límit del 2%, puja fins al 20% dels ingressos obtinguts per a aquesta explotació de l'obra pública durant l'any anterior. En casos de que acords marcs, també es poden preveure aquestes penalitats dins de l'acord marc, també respecte a aquest article 192 de la Llei de Contractes del Sector Públic. En casos d'incompliment parcial o compliment defectuós o demora en l'execució del contracte, són els casos en els que notificaria aquesta indemnització, aquesta penalització a través d'un escrit i que es faria càrrec al que són les certificacions final de les obres. La demora en el compliment del termini total, si, per exemple, la demora és en el compliment del termini total, l'administració pot optar entre o aplicar penalitats o resoldre el contracte, però ja és una opció que té l'administració per dur a terme aquesta aplicació de penalitats. Per tant, ja estarem per vosaltres. La cessió del contracte no és molt habitual en un contracte d'obres, ve regulada l'article 214 de la Llei de Contractes del Sector Públic. La cessió del contracte únicament és possible si es preveuen els plecs de clàusules administratives particulars. Si no es preveu, no podrem aplicar-la. Vale? Què passa? Doncs que durant l'execució del contracte, de vegades hi ha societats doncs, que cedeixen part del, o hi ha UTEs que cedeixen que una de les dues parts decau del projecte, per tant, cedeix el contracte a una a altra. Hi ha una cessió de participació d'aquestes societats i també s'equipara tot el tema de la cessió de contractes. S'ha de fer una autorització per part de l'òrgan de contractació. Hi ha uns requisits per poder aplicar la cessió del contracte de forma expressa. Aquests requisits són, hi ha d'haver un termini de notificació específica de la resolució de sol·licitud d'aquesta autorització de 2 mesos. S'ha d'haver executat, sí o sí, el 20% de l'import del contracte. Si no, no es pot cedir el contracte durant la fase d'execució. S'ha d'haver executat una cinquena part de l'import de la duració del contracte en casos de concessions, contractes de concessions d'obres o concessions de serveis. També el cessionari ha de tenir la capacitat per contractar amb l'administració pública, capacitat d'obrar per una banda i solvència. Per poder contractar amb l'administració hi ha requisits de solvència, que són solvència econòmica i financera i solvència tècnica. Per tant, ha de complir tots dos requisits per poder cedir el contracte que s'està executant d'un empresari a un altre. S'ha de formalitzar aquesta cessió en escriptura pública perquè és una normativa legal, un requisit legal que exigeix aquest article 214 i, a més, diguem que l'empresa nova ha de subrogar-se en tots els drets i obligacions respecte a aquell contracte i totes les execucions i totes les obligacions derivades de l'execució del contracte que s'estava realitzant. Anem al cas pràctic. El cas pràctic que us posem és una cessió de contracte de serveis. Com ha dit la Isabel, és poc habitual i no desitjable una cessió de contracte d'obres. I, per tant, una mica també una reflexió seria que amb totes les figures que ens permet la llei de contractes, és desitjable per part de tots els participants d'aquest contracte, des de l'empresa constructora, serveis i promotor, no arriba al punt d'una cessió de contracte d'obres. En aquest cas, sí que una cessió de contracte de serveis, bueno, doncs és més comprensible per qüestions personals, per canvis de diferents situacions i altres qüestions. Són persones i, per tant, aquí s'inicia doncs això, l'informe de la relació de la sol·licitud, sobre l'informe sobre la cessió de contracte. Són una barbaritat d'informes que van sortint aquí i, òbviament, està doncs, la proposta de resolució, la comunicació, però aleshores doncs, davant de notari i, per tant, un nou contracte d'obres signat. Així, a les conclusions i ara farem el torn de preguntes, Bueno, bàsicament el que volem transmetre és que, evidentment, totes aquestes figures de modificacions, liquidacions, certificacions que es donen durant l'execució del contracte fins a la liquidació i retorn de garantia que finalitza el contracte a la recepció de les obres, està recollit com a normativa a la Llei de Contractes del Sector Públic i en el seu reglament de desenvolupament de l'any 2001 i és una col·laboració aplicant aquesta normativa que sí o sí hem d'aplicar com a administració pública, sigui local o sigui Generalitat, tenint en compte els diferents agents contractats de direcció facultativa juntament amb l'equip tècnic de l'administració
i amb la col·laboració de l'òrgan de contractació, que finalment és qui té potestat per aprovar totes aquestes o modificacions, penalitats, cessió de contracte o qualsevol altra figura que es doni durant l'execució del contracte d'obres. És un apunt també a moda de reflexió en el que ho acaba d'explicar perfectament la Isabel, és que, clar, això des de l'àmbit jurídic és obvi. Des d'un àmbit tècnic, no tant. O sigui, el nostre objectiu és l'execució d'unes obres i, per tant, les nostres preocupacions i qüestions que desenvolupem no tenen res a veure amb l'àmbit jurídic, a priori. Però sí que és cert que aquesta col·laboració entre l'equip tècnic i que l'equip tècnic sigui coneixedor de les eines que li pot proporcionar, de manera que tot allò que li passi en el decurs de l'obra, poder tenir les eines per tal d'anar associant i aconseguir l'objectiu final, que no és altre que executar unes obres ben executades i amb pressupost i en termini i amb tothom content. Per tant, compartir, començarem a respondre les preguntes que ens bueno, aneu fent. Puc deixar-ho aquí. Aquí. Bueno, comencem per les... I després està les preguntes i qüestions. No sé per on voleu que comencem, si vols a l'escola que ens digui si comencem bueno, pel xat. Les hem de llegir segur. Bueno, sí. Comencem per aquesta del límit del 3%, aquí. He començat aquí. Vale. Així ja, al final del tràmit d'audiència, a veure, en principi el tràmit d'audiència, com a màxim, són 10 dies hàbils per llei de procediment administratiu, que és llei general. Perdona, que sembla que sí que hi ha algun anterior. Ah, no, aquí. No, aquí. El 3% dels preus nous, això ho has respost, ja. Sí, bueno, el del 3% és una de les excepcions que estableix l'article 242, apartat 4 de la llei de contractes del sector públic, que diu que hi ha dues opcions en les quals no es considera modificació. El 3%, fins a un màxim de 3% dels preus nous que s'aprovin en el contracte, i les amidaments fins a un 10%, que s'aprovin també en aquell contracte. És a dir, això significa que no es considera modificació i, per tant, no ha d'estar aprovat per l'òrgan de contractació, però sí recollit a la liquidació del contracte com una ampliació econòmica d'aquell contracte, de la vida del contracte. D'acord? El del tràmit d'audiència és que hi havia dos tràmits d'audiència. Un que eren de 3 dies hàbils, que està incorporat a principi de la documentació, i un altre de 10 dies, que és el que estableix la llei de règim local, que és el de 10 dies. D'acord? Són dos terminis diferents en funció de quan s'aplica una figura o una altra. El del 3% a obra prevista, exacte. Aquest límit, jo crec que en el xat ho veieu tothom, o no ho veieu és preguntes i qüestions que després les llegirem. D'acord? Aquest límit del 3% és sempre que afecti a unitats d'obres previstes, exacte. D'acord, i sí, és una de les excepcions, però no cal establir el procediment de modificació del contracte, però sí es recull a la liquidació del contracte per fer un global de lo que és la vida econòmica del contracte. Per tant, l'òrgan de contractació no intervé, però sí forma part d'aquella vida del contracte. Okay. Què més? A més, sobre el 3%, no és una modificació sempre quan no superi el pressupost inicial del contracte. Ah, exacte. No es considera modificació per l'article 242.4, com a excepció de les possibles modificacions. Aquestes dues causes que ho dèiem. Quan les obres no estan en bon estat i el director de les obres ho manifesta i dona termini per subsanar els errors, s'ha de tramitar administrativament una ampliació de termini? No, no. Es dona un termini, però no és una ampliació de termini pròpiament dita, d'acord? Perquè l'obra ja ha finalitzat, o sigui, ja s'ha recepcionat. Per tant, les ampliacions de termini es duen a terme durant l'execució de l'obra, però no ja un cop s'ha finalitzat. Per tant, és un tràmit, diguem que és per donar tràmit necessari de temps per donar, per reparar aquests errors i per poder fer rebre les obres en bon estat. Però no és una ampliació de termini pròpiament dita, perquè les ampliacions de termini, recordem que són per temes no imputables al contractista i només es donen durant l'execució del contracte. Podem tenir còpia d'aquests models de documents? I tant. Us ho passem a la presentació i tindreu còpia dels documents. Fins i tot teníeu els nostres correus electrònics i si teníeu algun dubte, ens ho podeu escriure. Diu que no tenen la consideració de modificacions la inclusió de preus nous. Exacte. A l'article 242.4, molt bé, com deia, ni el tema de 3%
del pressupost primitiu del contracte, que és el pressupost d'adjudicació, ni el tema del 10% dels amidaments. En aquests casos no es consideren modificació del contracte. És una excepció a el que regula l'article 242, que, si veieu, és modificació del contracte d'obres, aquest article. Vale. Reserveu crèdit inferior al 10% per excés d'amidaments amb l'autorització de la despesa del contracte o aproveu aquest crèdit posteriorment. S'aprova posteriorment, no es reserva. Sí que és cert que tot el tema de la... O sigui, l'únic que es preveu com a valor estimat del contracte és l'import de licitació més possibles modificacions previstes, perquè ja veiem que el 204 estableix el límit del 20% sobre l'import d'adjudicació, més, en cas de concursos de projecte, primes i imports de jurat. Però la resta d'imports no es preveuen prèviament, sinó que, diguem que s'aproven amb un accés de crèdit posteriorment durant l'execució o liquidació del contracte. A què refereix amb el preu global del contracte? Mira, el preu global del contracte, i què vol dir que les unitats d'obra afectades en el seu conjunt no poden accedir? Clar, perquè, bueno, si vols, això potser és més tècnic. Nosaltres tenim un pressupost estabilitzat. És el pressupost d'adjudicació que, com comentàvem, pot haver durant el decurs de l'obra, habitualment, sense que són una, és allò que formava part de la modificació prevista, perquè s'incorpora també dintre del que estava comentant ella, de que es posa com el valor estimat de contracte. Hi ha un... és allò que comentava de que doncs, resulta que unes instal·lacions hi han certs models de radiadors que ara ja no són vigents i per tant s'han de col·locar a d'altres. O que en fase de fonamentació de l'obra doncs resulta que el terreny no era exactament com pensàvem i per tant has de modificar la solució constructiva dels fonaments o estructural, no? Per poder deixar. Això genera uns preus nous que el contratista necessitarà certificar. És quan fem aquelles actes de preus i anem incorporant totes aquelles partides que s'incorporen al pressupost global del contracte i, per tant, ja formen part. I tot plegat això no pot suposar més del 3% del pressupost inicial. Entenc que actualització es referia a revisió de preus. És una figura jurídica diferent. No és una modificació. Una revisió. Bueno, es tramita a través d'un procediment i s'ha d'haver establert una fórmula específica i haver possibilitat aquesta possibilitat de revisió de preus en el contracte d'obres, perquè si no, no es podrà aplicar. Eh? Hi ha una sèrie de requisits per poder aplicar una revisió de preus. Es tramita com si mai s'hagués aprovat i, per tant, el subjectem al mateix tràmit i publicitat originària depenent dels tipus d'obra. No entenc molt bé què vols. A veure, bueno, Carla... Si és una revisió de preus... Clar. Si no es refereix a una revisió. Jo crec que no refereix a una modificació com a tal, sinó una revisió de preus de contracte. Això s'ha d'haver previst com a, en el plec de clàusules administratives partícules. A més, s'ha de preveure, perquè hi ha una llei de desindexació, que s'ha de preveure una fórmula específica per poder després aprovar aquesta revisió de preus. El que sí que és cert, que no confoneu això amb la revisió extraordinària o especial de preus que va aprovar el govern durant una determinada un determinat temps per al tema de la pujada de materials, que aquestes sí que les hem aplicat, d'acord? Però és un procediment a banda, amb un decret a banda. Per tant, no s'aplica el que és la normativa general. En quant a la pregunta 2, què passa? No, si el contratista ha ofert una ampliació de termini. Espereu la finalització del termini per poder retornar l'import de la garantia definitiva. La garantia definitiva... Sí, el contractista, de fet, el problema no és el contractista, que pot ofertar una ampliació del termini de garantia. El problema són els contractes de serveis associats, que aquests no han ofertat, però com van lligats al contracte d'obra inicial, per tant, queden automàticament ampliats per aquesta ampliació que ofereix el contracte d'obres. La garantia definitiva retorna un cop ha finalitzat el termini de garantia. En cas d'obres és mínim d'un any.
i, per tant, es retorna la garantia quan ja tot està, les obres estan en bon estat per ser retornades. Abans no. En el cas que en lloc d'ampliar termini d'execució d'obra sigui necessari reduir-lo, com es tramitaria? Sempre que acabis dintre de termini, està bé. No, no, no. Sí, o sigui, no hi ha una tramitació específica en quant a reducció del termini de les obres. Perquè també et dic una cosa, no acostuma a passar. O sigui, és més fàcil que hi hagi una ampliació del termini d'obres que una reducció. Normalment, si és així, a nivell de contractació, el que els hi fem fer als tècnics és que facin un informe de per què hi ha hagut menys termini, que quedi tancat l'expedient i finalment procedir a la liquidació. Però jo crec que en 23 anys a mi no m'ha passat mai una reducció de termini de garantia. Però en tot cas, termini d'execució d'obra. Però en tot cas, posaria per escrit a la liquidació del contracte amb un informe tècnic dient per què hi ha hagut una reducció del termini d'execució de les obres. Però és que l'execució de les obres, ja sabeu, és molt complicada i acostumen a passar moltes coses. Per tant, durant l'execució d'obra, el normal és que tinguis problemes de pluges, problemes d'ampliacions de termini, problemes de modificacions, però reducció del termini d'obra no acostuma a haver-ho. A veure, aquí. He dit que si la modificació del contracte no incrementa el preu del contracte, no cal formalitzar-lo. Podríeu indicar on es prova aquesta excepció? Mira, aquesta excepció no és una normativa legal específica, però vam pactar-ho amb la Junta Consultiva de Contractació d'aquí de la Generalitat de Catalunya, perquè s'aprova, o sigui, encara que aquesta modificació no incrementi el preu del contracte, sí que hi ha una aprovació per part de l'òrgan de contractació d'una modificació que no suposa increment. Per tant, l'òrgan de contractació està al cas, ho aprova i deixem constància a l'expedient administratiu i a l'expedient de contractació. Però no cal acabar formalitzant un contracte perquè no hi ha cap... Aquesta modificació sí que hi ha una aprovació per part de l'òrgan de contractació, però no hi ha cap condició econòmica que suposi després ampliar aquesta comanda econòmica, que després suposarà també ampliació dels diferents agents o aplicatius que intervenen en aquesta contractació pública electrònica. En el nostre cas, el tema del GEC. Però sí, tècnica. Òbviament és imprescindible. Seria el rigor de que si realment, encara que doncs, és això, és que col·loques un radiador i deixes de... perquè has de col·locar aquell, que és el que segueix la normativa d'aplicació, un va per l'altre i estàs a zero, però l'obra realment executada, doncs, realment allò que has com ho has col·locat i quines... les característiques, garanties, control de qualitat a seguir. Per tant, sí que s'ha de recollir. Hi ha una aprovació per part de l'òrgan de contractació, però com no hi ha una despesa econòmica, no es formalitza el que és el contracte final. Però tot això ve recollit a la vida del contracte i també la liquidació del contracte. Que quedi clar que qualsevol modificació d'obra ve recollida al final com a diguem, com a la vida del contracte que s'està executant. La sol·licita el contractista també ha d'indemnitzar. Però no hi ha bon moment. No. Si la suspensió la sol·licita el contractista, l'administració també ha d'indemnitzar? A veure, en principi, si la suspensió és imputable, si se suspèn l'obra per culpa del contractista, aquí hi ha, no, l'administració no hauria d'indemnitzar. Les causes d'indemnització del 208 són les despeses que ha de suportar el contractista perquè l'administració li està suspenent l'obra per causes imputables a ella. Si l'obra se suspèn per causes imputables al contractista és que hi ha una demora en l'execució o qualsevol tipus d'aplicació específica que suposa que després serà l'administració la que hagi de demanar aquestes indemnitzacions al contractista en cas de que realment estigui motivat que és imputable al contractista. D'acord? On ens hem quedat? Sí, aquí. Espera, que ho sé. Aquí. La possibilitat d'incrementar fins al 10% les unitats que no es considera modificació i la possibilitat d'incloure fins al 3% dels nous preus, noves unitats d'obra es poden acumular. És a dir, en una execució es pot donar el cas d'incrementar un 10%, un 3% més el 20% de les modificacions previstes? Sí. Es pot acumular perquè són causes diferents de modificació. El 10% són amidaments, no els aprova l'òrgan de contractació. Fins al 3% són preus nous. El 20% són modificacions previstes, és a dir, cadascun és una figura diferent. Per tant, tot això s'explica a la liquidació del contracte dient a diferents modificacions o no modificacions amb increment d'aquest pressupost i les diferents causes. I tècnicament, la Noèlia o qui correspongui també ho haurà explicat. Per tant, sí,
es poden donar la suma dels tres casos. En una modificació de la memòria valorada, també s'ha de donar audiència al redactor de la memòria? Sí, també s'hauria de donar audiència al redactor de la memòria perquè és de circumstàncies si considera oportú presentar al·legacions. 10 a 15 Sí, dies més. em sembla que és l'article 82 de la llei 39, la que estableix aquest termini màxim de 10 a 15 dies hàbils per un tràmit d'audiència en general. Sempre en contractació pública anirem a la llei de contractes, sempre i quan, perdona, la llei de procediment administratiu, sempre i quan la pròpia llei de contractes no estableixi un termini diferent. Si no apliquem el que estableix la llei de contractes en quant al termini, o sigui que, per tant, llei de contractes primer. En cas de que la llei de contractes no prevegi un termini específic, anem a la llei de procediment administratiu, que té les normes generals de la tramitació d'un procediment administratiu. Us passaré amb la presentació. Amb I la, amb sí, el... els documents adjunts també. el 242, modificacions del contracte d'obres, específicament, el punt 4, que dèiem, excepcions a què no es considera modificació. És a dir, podria donar-se fins a un màxim del 13% de modificacions sense formalitzar la corresponent modificació i tampoc estimar-la al valor estimat. Exacte. Que no són modificacions, segons la llei. Primer, un 3% seria per un tema de preus nous, un 10% seria per a mida més i en cap dels dos casos es considera una modificació regulada per la llei de contractes. Per tant, s'hauria de recollir com a casos específics que no es consideren modificació. Respecte al límit del 3%, el secretari de l'Ajuntament interpreta que no ha de suposar un increment del contracte i no ha d'afectar unitats d'obra que en el seu conjunt excedeix el 3% del pressupost inicial. Interpreta així, resulta molt residual la seva aplicació. Clar, després haurem de veure específicament cada administració com aplica la normativa, però en principi, com a llei de contractes del sector públic, aquest 3% no suposa una modificació del contracte. Sí que s'haurà de recollir el que és la vida del contracte, però no com a modificació, sinó com una altra figura de l'article 202, 242.4. Un 1% de modificació sobre el preu inicial del contracte, que és igual al preu d'adjudicació, però si s'adjudica a preu alçat, el preu d'adjudicació serà inferior al preu inicial i, per tant, serà el 20% d'aquest nou preu d'adjudicació i no el preu inicial. A veure, l'adjudicació a preu alçat, ara aquí, no? Sí, s'ha quedat. Vale. S'aplicarà sobre preus unitaris, no sobre l'import total del contracte, sinó sobre preus unitaris, el que s'hagi establert als preus unitaris i a la baixada de preus unitaris, perquè l'adjudicació es fa sobre la totalitat de l'import de licitació a la baixa que cada contractista oferti. Normalment, en contractes d'obres, nosaltres no adjudiquem a preu alçat. És un altre tipus de tipologia de contractes la que s'adjudica o la que nosaltres fem adjudicar a preu alçat, però en obres no. Fem a baixa. D'acord, no ens interessaria dir que tenia un problema per executar el contracte. Quin concepte poseu per fer una modificació prevista amb aquestes actes de preus al PECAP? Indiqueu que serà objecte de la modificació. Surt el tècnic més que el PECAP, oi? Sí, jo crec que sí. Concepte que posem a les modificacions previstes amb aquestes actes de preus. Bueno, hi ha una redacció tècnica amb un acte que diu quins són aquests preus. Posen aquesta modificació, sempre i quan superin el 3%, eh? Si no estaríem en aquella excepció del 242.4. Eh? Però que no surten al total. És un indiquem nosaltres, de la comunicació, que indiquem en quins conceptes per a una tipologia d'obra com aquella podríem contemplar les modificacions per acte de preus nous. Com us he comentat, alguns tipus d'adequació de normatives, fets que són ser doncs, constructius, etc. I ho definim així. Us ho podríem passar també, segons. Mira, la pregunta d'actualització de preus, que crec que és la Carme que abans feia la pregunta que dèiem de la revisió de preus, Es va aprovar el projecte. es licita, però la licitació queda deserta perquè els preus han augmentat. En realitat, no bueno, si està dins del termini que es va aprovar el decret de revisió excepcional de preus, no hauria d'haver-se quedat deserta, sinó aplicar, bueno, adjudicar i aplicar aquesta actualització de preus en base a les fórmules que establia aquell decret sobre actualització de preus per concepte de materials diferents. Però bueno, era saber com es podria tramitar. Hauries de veure, sí, o sigui, si ja ha transcorregut el termini per poder aplicar aquell decret que establia aquesta revisió excepcional de preus en la pujada que va haver tan important dels preus dels materials, aplicar el decret i sol·licitar l'augment de preus
que et correspongui respecte a la fórmula específica, que això ho hauria de tramitar la unitat promotora a través de l'òrgan de contractació, hauries de preguntar-ho. Que no estàs en termini? Pues ja veig que si no estàs en termini hauran desistit. A veure on estava, aquí. S'hauria desistit perquè, clar, no es pot... El que passa que és que a vegades la tramitació del que és el procediment de contractació, com dura un temps i en aquest temps hem de tenir la llicència d'obres per poder adjudicar i de més, a vegades això es demora en el temps i potser en aquesta demora s'han actualitzat els preus del projecte i, per tant, ha quedat obsolet. I llavors es desisteix perquè és inviable poder executar aquell projecte d'obres tal i com estava licitat inicialment. Jo crec que potser seria més aquest tema. Però si fos una revisió excepcional de preus, hauries de preguntar si se t'aplica el decret en aquell moment per poder revisar els preus i que se t'augmenti l'import dels materials com a adjudicatari d'aquell contracte. Però crec que si es va desistir, perquè el desistiment és abans de la formalització del contracte, per tant, no crec que hagués entrat ni en execució per l'article 152 de la Llei de Contractes. Per tant, jo crec que estaries més en la segona opció que et deia de segurament s'ha allargat el termini del procediment de contractació degut a posar múltiples opcions o llicència d'obres o obtenció de la llicència i, per tant, en aquests casos els preus han quedat obsolets i s'ha d'actualitzar el preu del projecte. Aquest pacte, entre cometes, amb la Junta Consultiva de Catalunya on es recull aquesta indicació sobre la no formalització de modificació en cas de no increment del preu del contracte. Si és així, ens podeu donar la referència de l'informe? Bueno, no és un informe en si, sinó va ser una consulta de tramitació. Més que res perquè al final l'únic que no es fa és formalitzar la modificació, o sigui, a través del contracte. Però tota la tramitació es fa. És a dir, hi ha un informe tècnic que t'està dient què és el que s'està modificant, hi ha un informe jurídic des de contractació que estem dient què és el que s'està modificant, a import zero, no hi ha existència de crèdit perquè l'import és zero, sí que hi ha una resolució de l'ordre de contractació que aprova aquesta modificació o variació i sí que hi ha una notificació a l'empresa contractista. Per tant, l'únic que no acaba és amb el contracte, però tota la tramitació del que és la modificació sense import es realitza. Tant, exactament igual. Exactament. Sí, és exactament el mateix tràmit. El que passa és que en comptes d'haver una comparativa on tens un pressupost d'adjudicació i un increment de pressupost, són exactament els mateixos. El que passa és que són en partides d'ajust de la realitat executada. I a més, després de la liquidació del contracte també es contempla que hi ha hagut aquesta modificació sense import. És a dir, que al final sí que nosaltres vam preguntar simplement perquè utilitzem l'aplicatiu GEC i l'aplicatiu GEC, que és expedient electrònic de contractació, quan hi ha casos de modificacions que suposen un increment, s'ha de, sí o sí, s'ha de signar un contracte perquè, si no, no se'ns amplia la comanda per poder pagar després aquesta despesa extra de la modificació a les empreses contractistes. Sí, això ja està... Sí, el 3% ha de ser sense increment d'import? No, el 3% no. Pot ser amb increment d'import. D'acord? Però no pot superar el 3% dels preus d'acte de preus nous del preu primitiu del contracte. Per tant, sí que pot ser un increment, però aquest increment no ha d'estar aprovat per l'ordre de contractació perquè no es considera modificació, però sí recollit a tota la vida del contracte i sí abonat a l'empresa contractista. Ostres. Es pot tenir en compte. La Junta Consultiva de Contractació Administrativa de l'Estat, de Madrid, interpreta que el 3% només es pot tenir en compte sense modificació contractual quan no incrementi el preu del contracte. Bueno, això és el que recull l'article 240. A veure... Quan es compensa amb amidaments a la baixa, és a dir, és baixa amidament i d'altra banda hi ha preus contradictoris que no superen exacte. Són dues coses. Sí, a l'informe 39 del 2022 de la Junta Consultiva de l'Estat, de contractació de l'Estat. Hi ha aquestes dues opcions. O, que és el que recull l'article 242.4, el tema del 3% de preus contradictoris que no superin el 3% i el tema dels amidaments fins a un 10%, més enllà no. En aquests casos, suposa un increment econòmic de la vida del contracte, però no es considera modificació contractual. Si apliquem nosaltres. No, sense increment de preu global del contracte. I un màxim bueno, de 3%. Clar, perquè al final el que suposi l'increment... A veure, el 3% de l'acte de preus és de les... De, de,
del pressupost de l'obra. És a dir, tu no pots tenir, tu no pots fer uns preus nous que superin en volum el 3% del pressupost de l'obra. Sí? Però és que crec que estem com, no? confonent. El que passa és que això suposa un increment, que després, amb la certificació final, és quan tens el realment executat. És a dir, si el que m'està dient és que jo modifico el model de radiador o el tipus de paviment i estic col·locant un paviment vers un altre, aquell altre quedarà zero. I aquest, que jo modifiqui això, no pot ser més del 3%. Però al final, quan jo faci aquella certificació final, com que l'anterior paviment que no he col·locat estarà a zero, és on no arribaré al 10% del pressupost. Sí, mira, ho llegiré. Global del contrato ni afecten a unidades de obra. No digo de previstas, sino previstas, unidades de obra. Que en su contexto está el 3% del contrato. D'acord? O sigui que, bueno, al final el que fa la Junta, en aquest cas de l'Estat, és interpretar aquest article que no acaba de ser del tot clar, però que al final suposa com una excepció a dos casos possibles de què es considera modificació contractual. Ah, sí. Diu, per recordar que era sobre unitats d'obra de l'estació. Unidades d'obra. Que si tens un tenis el 3%, però no et diu que siguin previstes, eh? Això vol dir que has de calcular el percentatge que representen les unitats a variar respecte al preu inicial del contracte. Pues sí, tècnicament ho calculeu, no? Clar, nosaltres tenim un control. Sí, a veure, tu en un acte, és el que us deia, el que s'aprova en un acte de preus són els preus nous. I aquests preus no poden suposar més del 3% del volum d'obra adjudicat. Sí? Clar, això suposa un preu que en l'acte de preus no estem regularitzant el que deixo de tocar i si d'aquest paviment en comptes de quadrats són 115. Tot això quedarà en la certificació final d'obra. El que sí necessito és, com a tècnic, tenir certificat aquest paviment en comptes d'aquest altre, perquè el que no podem fer és certificar una obra dient que hem col·locat un paviment de fusta quan després hem col·locat un gres, no? Ha de quedar constància per garanties, per control de qualitat, parlant en un acabat, però òbviament en qüestions estructurals o constructives que poden suposar ser per a més, no? Ja us ho podeu imaginar. Per tant, sempre es recull i es porta aquest control rigorós d'això. Quan tu aproves i fas la modificació prevista de l'acte de preus, no estàs aprovant al final de l'obra. Estàs aprovant aquells preus. I aquests preus poden ser fins al 3%. No sé, és que... Sí, Mira. diuen que hi ha un formulari. Aragó, el 2/2022, sobre aquests temes que ho expliquen. La veritat és que Aragó és de les millors juntes en quant a informes determinant aquestes coses, la de Catalunya també. Deixo de fer algú previst, això és el que es... Mira, deixo de fer alguna cosa prevista al projecte i faig alguna cosa de nou, exacte. Això és molt important, sí, tens raó, no ho he dit, que sempre aquests preus nous han de seguir la base de preus de projecte. No? I el que deixo de fer, si base de preus és mà d'obra, material, etc., ha de ser en la mateixa base. No pot ser que un preu nou en els preus de projecte a l'operari tingués X l'hora i ara aprovo un preu que l'operari té un altre preu hora. Això és el que es refereix a una base de preus. De fer, que faig de nou, no pot representar més d'un 3% del preu inicial i no ha de suposar cap increment de l'import d'adjudicació. Bueno, això ho veurem en la certificació final. Si no encaixés, hem de tramitar una modificació. Clar, aleshores és un... Però aleshores aniríem a la figura de projecte modificat. De la modificació en si, o prevista pel 204 o no prevista pel 205. Clar, quan passeu la documentació, incloeu l'exemple de modificació del 20% de la documentació tècnica. Us ho passem, us ho passem. L'increment de midament s'ha... Ah, els preus contradictoris sempre han de ser sobre unitats d'obra establertes en el projecte. Mai sobre unitats d'obra que no estiguin previstes. Bueno, si això et refereixes a allò del banc de preus, sí.
Sí, unitats d'obra, no sé ben bé a què et refereixes amb unitats d'obra. Sí, i el formigó, l'operari, el de tal, el qual està pagat, o sigui, el seu preu és aquest preu de formigó, quan elabores, això ho fa... No s'escolta? Des Sí, de sí que quan? s'escolta. El que passa és que a vegades, si us retireu una miqueta de Vale. l'ordinador, Vale. perquè el micro és el de l'ordinador, a vegades es perd una miqueta. Vale. Aleshores, els preus contradictoris ha de ser sobre les unitats d'obra. Sí. Ara no se sent, eh? Eixa base de preus. El preu del formigó i el preu de l'operari ha de ser exactament quan elabores aquest preu nou. Aquests preus no, nous normalment formen part d'una negociació. Com us deia, no és d'un dia per l'altre. Acostumem a acumular-los en moments de fase d'obra determinats. I la direcció d'execució, més que la direcció facultativa, s'encarrega de fer aquest acord previ amb empresa constructora que després trasllada a l'equip tècnic de promotor, en aquest cas, eh? T'escolta ara? Sí. Vale. L'increment de miraments s'hauria de tenir en compte en el BEC? No. En el BEC es té en compte valor, import de licitació, modificació prevista fins al màxim del 20%. Però, vale, deixem aquí, si us plau. Vale, modificació prevista fins a un màxim del 20%. En cas de determinats tipus de concurrència o de projectes, de procediments, com el concurs de projectes, les primes dels arquitectes o l'import del jurat. Per tant, no, l'increment de miraments es tindrà com es do, és quelcom que es dona, que es pot donar durant l'execució del contracte, per tant, no ho sabem d'entrada quan preparem la licitació, recollirà al final en la certificació final de les obres que us dèiem abans. D'acord? Però en cap cas es pot donar, es pot preparar abans com a valor estimat del contracte perquè a més no saps si tindràs un increment de miraments i només es pot donar durant l'execució del contracte. Un resum seria que el 10% més el 3% no han de suposar mai un increment del preu final d'obra. No. No, no. El que no suposa és una modificació. Seria fer un cas pràctic amb números per poder aclarir conceptes. Pues, mira, busquem un i us ho passem, si voleu. O mateixa, en els mateixos que us comentava Noelia, que estan aquí incorporats dins de la presentació, veureu casos pràctics específics amb actes de preus, eh? I si teniu qualsevol dubte, ens envieu un correu que us respondrem. Vale? No es formalitza l'acte de replanteig i inici. Exacte. O la formalitat... No, no. És absolutament necessari tenir aprovat el pla de seguretat i No se sent, Noelia. T'hauries de girar una miqueta, perdona, eh? No, no. A veure, sí, exactament. O sigui, aquests 30 dies moltes vegades és tot un repte. O sigui, és absolutament necessari tramitar totes unes gestions, aprovacions, visats i comunicacions. Un punt crític és el pla de seguretat i salut. Sense l'aprovació del pla de seguretat i salut no es pot aprovar l'obra. Ara, a més, se'ns afegeixen altres qüestions ambientals, de residus... o sigui, realment, moltes vegades és tot un repte. Però, bueno, és factible, eh? O sigui, de fet, ho fem. És per això que, habitualment, quan ja sabem que s'ha resolt el contracte, ja ens posem en contacte amb el Departament de Contractació per començar ja, en la mesura que podem, a començar a avançar. També hi ha tot el tema de d'implantació d'obra i de comunicació a Ajuntament. O sigui, realment sí. Però un punt crític és, ho dius bé, és el tema de seguretat i salut. El micro és direccional. Vale. El 10% i el 3% es calculen sempre sobre preu d'adjudicació. O en cas que hi hagi modificacions durant l'execució, seran sobre preu adjudicació més modificació. Sobre el preu d'adjudicació o en cas que hi hagi modificacions durant l'execució seran sobre el preu d'adjudicació? No, sempre sobre el preu d'adjudicació, no el preu d'adjudicació més la modificació, sempre sobre el preu d'adjudicació. Sí, ara un incís. El del micro sí, em sap greu, eh? O sigui, realment no ho hem tingut, no ho hem previst, però com volíem fer aquesta
Ponència conjunta, la veritat és que no hem previst el micro. Bueno, jo no, o sigui, però sí que és cert que, per exemple, almenys jo ho entenc així, que en el cas que hi hagi una modificació de projecte, com que aquest projecte es torna a aprovar, és el projecte vigent i, per tant, aquest és el projecte per d'adjudicació, perquè i no és el projecte inicial, és un projecte modificat. Un acte de preus no, però un projecte, sí, en el cas de la figura de a nivell tècnic, quan hi ha un projecte modificat que tornem a passar, com us heu comentat, i fins i tot torna a passar per oficina de supervisió de projectes, sí, bueno, i fins i tot de vegades segons com per llicència. O sigui, saps? Si és una, segons quin tipus de modificació, haurem de tornar a passar per el tècnic municipal. Per tant, és com que aquell projecte sí que ja esdevé el projecte adjudicat. I, per tant, si aquesta modificació ha suposat un increment de preu, serà sobre el preu d'adjudicació serà el del projecte modificat. Ah, o sigui, diu preu, és preu adjudicació més modificacions. Sí, de fet, al final de tot el que és la vida del contracte, a la liquidació recull tot, que serà com, diguem, el contracte amb inicial més les possibles modificacions, les modificacions previstes, no previstes, les ampliacions de termini i els imports d'amidaments que s'hagin previst, que s'hagin incorporat a la certificació final de l'obra i aquest 3% que es pot arribar a preveure en el tema de preus nous. O sigui que sí, que seria, no és com un nou contracte perquè és el contracte inicial més els diferents contractes modificats posteriorment, però sí que la liquidació del contracte es recull, es fa un resum de tota la vida del contracte en el qual estan totes les circumstàncies que s'han donat en aquell contracte. Sembla que m'ha arribat al final. Aquí, preguntes i respostes. Hi ha problemes de so. Jordi Voltes, si pels motius que sigui no s'ha aprovat el pla, i això està respost. Hola, tinc una pregunta. David, no l'has introduït? Ah, més endavant, vale. A les modificacions previstes tenia entès que no es podien incloure preus nous, excepte el cas del 242. El 242 parla de la modificació del contracte d'obres. Per tant, les previstes en principi no es pot introduir, però després hi ha aquesta excepció del 242.4 que dèiem de fins al 3%, però en principi no. El que preveu, que de fet es redactarà i es recollirà al plec de clàusules administratives particulars. L'article 204 establece que en las modificaciones previstas no se pueden introducir precios nuevos unitarios, exacto. Pero me ha parecido entender el ejemplo que ponía Noelia, que hablaba de nuevos precios, al ejemplo de la modificación para mí. Bueno, claro, no sé, no me entiendo. No, a ver, la base de precios es la base de precios. Tú elaboras un precio de una partida de obra, suele estar elaborado con una base de precios porque eso es lo que se llama la justificación del precio o el descompuesto, porque ese precio está formado por unas horas de una mano de obra, por un material y por X, ¿no? Unas despesas y tal. Bueno, y unos medios auxiliares, ¿no? Entonces eso es lo que te acaba conformando un precio. Cuando elaboras un precio nuevo por una modificación dentro de un acta de precios nuevo, una modificación prevista, ese precio tiene que seguir exactamente esa misma base de precios. O sea, no puede ser que el operario lo estés pagando en una de las partidas de obra a un precio y en la otra en otro precio superior. No sé si era esto lo que estabas, esto, pero claro que puedes volver a elaborar precios nuevos en base a ese material y mano de obra. És això, però és que no sé si em preguntes. Ara, si no, que vull preguntar a David, quan t'envia un mail, David, David José Herrero, si no, nos envies un mail, ¿vale? Segons l'article 242, que no cal fer modific... que no cal fer modific... quan no cal fer modificacions? En dos casos. 242.4, dos casos, Eva. Que jo crec que ho hem dit, però ho repetim. Fins a un 10% de possibles amidaments, que no es considera una modificació i fins al 3% de preus nous que no alterin la naturalesa global del contracte. Vale? I és el 10%. Aquí diu, quin concepte poseu per fer una modificació prevista amb aquestes actes de preus al PECAP?
No, bueno, no surt més el plec tècnic de prescripció. No. També surt? Bueno, però us les indiquem nosaltres. Sí, en el plec tècnic i a l'informe justificatiu moltes vegades afegim aquells aspectes tècnics del contracte que són necessaris incloure en el plec administratiu. Bueno, el concepte que posem és que no sé si aquesta pregunta ve pel PECAP o ve per una altra qüestió, que és que sí, en concepte tècnic, o sigui, com us he comentat, aquest acte de preus que nosaltres fem un informe favorable, hi ha un acord previ en obra i hi ha un document tècnic de la direcció facultativa, execució i amb el vistiplau, òbviament, perquè és un acord amb l'empresa constructora, que motiva preu a preu per què és necessari. Cert? O sigui, el que comentàvem tota l'estona. Jo tinc un paviment i ara necessito col·locar un altre. Bueno, doncs aleshores, direcció facultativa fa una petita memòria i explicació i descomposat de cada preu, etc. Això us ho podríem fer arribar un exemple de... Cristina el que diu és les causes de motivació de possible modificació prevista que es preveuen al PECAP, no les d'execució. O sigui, normalment, a nivell tècnic... Bueno, crec que també ho hem comentat abans. Hi ha un apartat en el que, bueno, que és força estàndard, doncs, òbviament, adequació a normativa vigent, us l'hauria d'anar a buscar, però al final són per causes habituals d'execució d'obra, per adequacions a normativa de nova aplicació. Bueno, ara ho estic dient de memòria, però és un paràgraf relativament senzill i aquest es trasllada al PECAP. Sí. Moltes vegades el que ens trobem o el que se'ns queixaven els tècnics es deia és que, clar, no sabem quines causes de modificació previstes posem al plec de clàusules administratives particulars perquè després no sabem què passarà. Però la llei t'obliga a posar unes causes de modificació previstes, és a dir, les posen i posen causes més o menys que s'hi van trobant als diferents contractes d'obres. Però és veritat que fora d'aquestes causes aniríem a un supòsit de modificació no prevista. I al final és un tema de justificació d'aquest 20% extra de modificació prevista, de justificació tècnica de per què pots arribar a tramitar una modificació prevista en base a quina causa tècnica consideres abans de l'execució del contracte que pots arribar a patir durant l'execució del contracte. Per això, a vegades són causes com molt generals perquè no t'hi trobes durant l'execució del contracte, però sí que t'hi has trobat amb altres contractes d'execució d'obra i, per tant, les incorpores per possibles opcions que et puguis dur a terme. Jo crec que ja està, no? Sí, No sé si hi ha més preguntes a l'altre apartat. A veure, el xat, on hi ha de nous? Però no sé si és... hi ha algun anterior, eh? Si és modificació de projecte... Vale. Si es modifica el projecte per increment de preu, per algunes partides canviades, quin tràmit creieu que s'ha de fer? Tornar a informar a informació pública i aprovació definitiva. Sí. S'hauria de fer una informació pública i una aprovació definitiva del projecte i una aprovació per part de l'òrgan de contractació, perquè, clar, si hi ha un increment de preus del projecte o una modificació del projecte que suposa un increment de preu, el contractista, durant l'execució del contracte, ha d'estar d'acord i la direcció facultativa també ha d'informar al respecte. Per tant, sí, s'hauria de tornar... Bueno, no tant una aprovació definitiva del projecte, però sí una aprovació per part de l'òrgan de contractació i audiència al contractista. Llavors, 10% de mida menys màxim. És preu contracte i modificats. És preu del contracte, o sigui, formarà part del preu del contracte, però no es considera una modificació. Article 242.4. No es considera una modificació. En el moment en què tu fas una modificació de projecte i s'aprova, aquell és el teu contracte. Per tant, clar, és sobre aquell projecte aprovat. No, no és un, no, sí, no és el preu de contracte i els seus modificats. Bueno, sí, és els seus modificats, però quan has tingut una nova aprovació, és que és com si tinguessis un projecte nou vigent, no? És com, sí? A veure. Em sap greu, no em queda clar si l'aprovació d'un... parla del preu o contracte inicial. Sí, és el preu de l'adjudicació del contracte inicial.
torno a l'anterior. Si l'aprovació d'un projecte sense tramitar modificació, d'un preu contradictori, crec. Sí, sense tramitar modificació, es pot tramitar si hi ha increment del preu del contracte. Es pot tramitar, però no com una modificació fins al 3%. De fet, sí, o sigui, es tramita perquè tu has de deixar constància de qualsevol canvi que s'introdueixi en el contracte, en l'execució d'un contracte d'obres. D'acord? Per tant, o sigui, sí o sí, has de deixar constància a l'expedient. Hi ha d'aprovar l'òrgan de contractació. Qualsevol modificació s'ha d'aprovar per l'òrgan de contractació i passa a formar part de tot l'expedient del contracte. Des del contracte que tu signes amb l'adjudicació inicial fins a les possibles modificacions o figures jurídiques de modificació, ampliacions de termini, qualsevol altra que es dugui durant l'execució del contracte. Per tant, sí, s'ha d'aprovar com a increment si és que resulta un increment. ¿Vale? Sí, el 242 parla del preu del contracte inicial, que és el preu d'adjudicació. Gràcies a vosaltres. No sé si hi ha més consultes o ho deixem aquí. Si teniu consultes igualment i no us queda algú clar, ens envieu, teniu el nostre, ara us penjaran a l'Escola d'Administració, us penjarà la ponència. Allà us deixem també us deixem també els nostres correus electrònics i decidiu si voleu qualsevol altra cosa que mirem, us contestarem. La veritat que la ponència en via presencial estaria molt bé, la veritat, en via presencial, perquè jo crec que ens falta aquest feedback de veure's la cara, a més, tenint en compte, no sé si la penjaran o l'enviaran, això ja l'escola ja dirà, però moltes gràcies, però de totes maneres estaria molt bé, perquè jo crec que és molt important i és molt enriquidor saber la vostra opinió respecte a el que us trobeu, sobretot el tema d'actes de preus nous, que veig que és un tema recurrent, sobre el tema de què es considera i què no es considera modificació, que també veig un tema recurrent i crec que seria molt interessant poder parlar-ho cara a cara, però de totes maneres, i disculpeu-nos pel tema del micro, però moltes gràcies i molt agraïts. I si teniu consultes, estem a la vostra disposició per el que necessiteu, d'acord? I gràcies.